Bona tarda a tots i totes. Anem començant, passen ja quasi 10 minuts de les 7 d'aquesta hora d'inici del tercer Consell de Barri d'aquest mandat al barri de Montbau. Per si algú doncs, és nou al Consell, no ha vingut mai, i pels que ja ho coneixeu, no? Doncs, explicarem una mica en primer lloc la dinàmica d'aquest Consell. Sabeu que els Consells de Barri són un espai on tractar temes prioritaris diguem per la discussió col·lectiva del barri, tot i així doncs, també hi ha un espai per les preguntes particulars, no? Que això es fa al final de tot amb els papers que esteu posant a l'entrada i que esteu omplint. Però l'ordre del dia de la reunió, els punts que tractarem, aquests punts prioritaris, no els decidim nosaltres com a administració, no els decideix l'Ajuntament, no els decideixen el districte, sinó que aquests punts els tria la comissió de seguiment, que és qui, diguem, formada per les principals entitats del barri, en aquest cas l'associació, fonamentalment l'associació de veïns, que és que en una reunió prèvia, no, en aquesta comissió de seguiment, doncs es fixa quin és l'ordre del dia i quins són els punts que el barri vol tractar de manera més prioritària. Llavors us explico una mica com aniran i quins són els punts per aquesta, no, per aquest consell d'avui. En primer lloc farem una informació i retorn de temes pendents al barri que van sortir a l'últim consell de barri, doncs diferents qüestions, diguem més breus, més més administratives, no? I això doncs ens ho explicarà el gerent, l'Eduard Vicente, que el tenim aquí al costat, ja el coneixeu molts de vosaltres. També ens acompanyen doncs el Pau González, que és el nostre conseller tècnic, el Joan Cela, que és el conseller d'aquí del districte de Montbau, i ens acompanyen de Vimsa, el Raül, que ens explicarà, no, doncs algun dels punts que hem de tractar. En aquest primer punt dels temes pendents, com deia, no, doncs és una informació més senzilla, més ràpida, de cara a temes puntuals que van anar sortint i de qüestions, no, que s'han fet o que s'han dut a terme durant diguem, aquest últim període des de l'últim Consell de Barri que vam tenir aquí a Montbau. Llavors els punts concrets per tractar, la comissió de seguiment ens comentava doncs, que volia tractar en primer lloc informació relativa a la ronda de dalt, després d'informació al projecte de les placetes de Montbau, de la fase 3, per aquest projecte precisament, no, doncs, ens ho explicarà la gent de Vimsa, el Raül de Toro, que és diguem el servei públic, l'operador, no, que s'encarrega de fer tot aquest tipus d'intervencions urbanístiques a la ciutat. Després el següent tema serà el bus de barri, i per últim, les actuacions amb els senglars. Després de tots aquests punts, obrirem un torn obert de paraula amb totes les paraules que ens esteu deixant a l'entrada. Doncs, per part meva, doncs, moltes gràcies sobretot per assistir en aquest Consell. Jo crec que és molt important que els consells de barri doncs, comptin amb una participació molt important dels veïns i amb una bona assistència, i doncs, donem la paraula al gerent perquè expliqui, no, doncs, aquests temes d'informació i retorn del barri. Hola, bona tarda. Repescant algunes qüestions que ens havien quedat pendents, estàvem treballant i hem anat treballant i ens quedaven pendents de contestar, que venien del darrer Consell de Barri que vam fer el juny d'aquest any, si tu potser les més rellevants i algunes altres accions que s'han anat generant a dins del barri per part del districte. Algun veí ens havia demanat intervenir al carrer Ceràmica a efectes de repassar
el tractament que tenia de neteja al carrer, això ho vam parlar amb els serveis de neteja i es van canviar, es van modificar, diguem-ne, el que eren les rutes d'intervenció de les escombrades, de les brigades per escombrar. Això s'ha realitzat, inclús amb aquest veí vam contrastar que en aquest sentit s'havia millorat. També aprofito per dir que recentment hem procedit a fer una pavimentació al carrer Ceràmica, al punt d'aparcaments que ens havien demanat també el veïnat de la zona. Teníem una demanda que es va anar estudiant una possible rampa d'accés del que és Roig i Soler al propi bar del local social. Això sí que hem habilitat el que és una plaça per estacionar de mobilitat reduïda, però sí que tècnicament s'ha vist que no és viable el poder fer una rampa d'accés directa a aquest local. Hi ha una petició que ens heu fet recurrentment sobre la possibilitat de pavimentar l'accés o la connexió entre el carrer Ceràmica amb l'Escola Baló, però això estem tenint dificultats perquè com a criteri forma part del que és entorn de part de Collserola i aquell punt no es procediria a pavimentar. I després altres qüestions que hem anat treballant amb l'Associació de Veïns i també dins el foro del Consell de Barri, és que estem preparant la posta en marxa d'uns sortidors d'aigua al llac del Pla de Montbau. Això s'havia fet una demanda de posta al dia del petit llac que tenim allà, diguem-ne. Aquesta és una intervenció que jo crec que la podrem començar durant la setmana del 21 de novembre i durarà unes 3 setmanes d'execució. Després, també comentar que a l'espai aquí dalt, als Jardins de Poesia, el que diem de Can Barret, també incorporarem una petició que havíeu fet de lo que són, diguem-ne, jocs per gent gran, aquells que permeten fer exercicis de gimnàsia al propi espai. Aquesta és una cosa que també en poques setmanes posarem en marxa. Hi ha una demanda també que ens heu insistit de veure com poder intervenir pel manteniment dels jardins que tenim aquí al costat de Can Soler, diguem de Carles Soler, perdó, a nivell de poder fer una restauració. Estem conveniant amb la tècnica de barri, amb l'Institut de Paisatge Urbà, una possibilitat de que l'Ajuntament pugui intervenir en aquesta posta al dia d'aquest espai enjardinat. Aquesta és una qüestió també que estem fent seguiment. També estem dins del que és fora d'espai públic com a edifici, sí que hem tingut peticions per poder intervenir en el propi local social. D'una banda, perquè hi ha hagut problemes d'humitats amb el que és el taulat, diguem-ne, de la part del local social. Això els serveis tècnics ho han revisat i anirem fent les tasques de manteniment per evitar que això es torni a reproduir. I després, havent-ho parlant amb l'Associació de Veïns, sí que de diferents actuacions que caldria fer en aquest propi espai del local de l'Associació de Veïns, sí que hem prioritzat l'obrir un expedient per fer una intervenció d'arreglar el que és la climatització del local. Això també ho farem abans de que s'acabi l'any. Altres qüestions. També informar-vos que durant aquestes darreres setmanes, just abans de l'estiu i just després, hem intentat proseguir negociacions amb la comunitat de propietaris de l'espai que diem Plaça de Sorolla. Sabeu que tenim aquell espai tancat que sota de l'espai és aparcament i estava pendent la possibilitat de reobrir-ho. Ho hem parlat amb la comunitat de propietaris i no ens estem sortint amb una fórmula pactada a nivell de com fer-ho. És una qüestió molt jurídica. Tècnicament l'Ajuntament no pot llogar aquest espai perquè no podem llogar un espai privat que sigui una plaça oberta, diguem-ne, a nivell legal això no és possible. Hem plantejat altres opcions de poder adquirir el que es diu el dret de vol, ara no entraré en molts tecnicismes al respecte, però aquesta comunitat no veu clares aquestes sortides i ara per ara aquesta possible acció la tenim francament bastant aturada. Intentarem veure si hi ha opcions de desbloquejar-la, però ara per ara està en aquesta situació. També recurrentment hem tingut problemàtiques amb qüestions d'acumulacions d'aigua com plou davant del metro als Jardins Muñoz Seca. Els nostres serveis de clavegram ho havien anat a mirar, s'havia estudiat com fer-ho, però això s'ha repetit. Insistirem en aquests serveis tècnics per veure si ho podem resoldre d'una manera més definitiva. En algun altre moment, no sé si era en alguna audiència pública, però ho tornaré a insistir, havíeu demanat la revisió de la pintura de les zones 30 que tenim al barri. Mobilitat ens ha comunicat que faran una revisió de les zones 30 a tota la ciutat.
a nivell del seu repintat i començarien a fer-ho a finals d'any. Evidentment, hem demanat com a Horta Guinardó que les zones 30 d'aquest barri siguin les primeríssimes on intervenir. I ja per últim, també informar, ho havíem fet en algun consell de barri sobre el projecte una mica nou de que l'Ajuntament ja programa determinats tallers l'equipament, els serveis de gent gran que teniu de la Fundació de la Pedrera aquí al barri. Hem iniciat aquests tallers de ball i de cuina, diguem-ne, que alguns d'aquests tallers han tingut bastant èxit, inclús llista d'espera d'usuaris per poder posar en marxa. Els hem començat aquesta tardor. Esperarem que acabin l'any i veurem com podem planificar i si és possible ampliar serveis en aquest punt, que no és municipal, és de la Fundació La Pedrera, però intentarem col·laborar amb ells per anar-lo ampliant. I per últim, comentar que aquest estiu ho hem fet per tot el districte, hem desenvolupat una campanya per la convivència molt orientada a lo que és la convivència als espais públics a nivell de problemàtiques de sorolls i altres, però també molt enfocada a la gent que té gossos i totes les problemàtiques que hi ha amb la neteja dels excrements dels gossos, no, per dir-ho. Aquí a Montbau hem tingut agents cívics durant el mes de juliol i agost treballant amb aquesta temàtica i ho han fet en diferents punts. Ho han fet als jardins de Montbau i sobretot al pla de Montbau. Hem concentrat en aquests dos punts aquesta tasca per conscienciar la gent i inclús distribuir material per agafar aquest punt de convivència en aquest aspecte. I per part meva, el Pau crec que tenia alguna altra... Sí, jo per afegir dos mini-informacions. D'una banda, que una demanda que també hi havia al barri, sobretot de la gent més jove, era tenir un lloc on poder estudiar. Aleshores, a partir de l'any vinent, del 2 de gener al 2 de febrer, hi haurà a la Biblioteca de Montbau una sala d'estudi nocturna. Serà de dilluns a divendres de horari de 9 a 1 i serà en un període de gener-febrer, diguem, primer, i després en un segon estadi, diguem. Això és una campanya que es fa a nivell de ciutat, que s'obren diferents sales d'estudi puntuals i estan pensats amb el calendari d'exàmens de les universitats, donar aquest recolzament, diguem, a la gent jove, que tinguin un espai adequat a l'estudi amb horari ampliat. Això serà del 2 de gener al 2 de febrer, com us deia, i està previst que durant el maig i juny hi hagi també aquesta sala d'estudi també oberta i també el cap de setmana de previ a les proves d'accés a la universitat que també estigui oberta aquesta sala d'estudi aquí a la Biblioteca de Montbau. I així un altre tema que era una demanda veïnal que havia treballat l'associació AFANOC, no? L'entitat que gestiona la Casa dels Xuclis, que són uns dels veïns del barri, havien proposat donar nom al carreronet que passa just al costat de la Casa dels Xuclis. S'havia fet una proposta que l'associació de veïns també recolzava, es va fer una campanya de demanar signatures per internet, i es van recollir, em sembla que eren 2.000 i pico signatures a internet, per posar el nom del carrer Joana Alemany al carrer del costat de la Casa dels Xuclis. La Joana era una de les persones que van fundar l'Associació de Familiars de Nens amb Càncer i malauradament, diguem, va morir fa uns anys i es volia retre homenatge, no?, a aquesta gent que fa 25 anys van començar a reclamar els drets de nens i nenes que tenen càncer i per tant es veia i des del districte vam entendre que era una bona proposta. Això es va aprovar crec que per unanimitat en el plenari del districte i avui, tot just avui a la tarda, ha passat a la comissió de nomenclàtor i s'ha aprovat aquest canvi de nom del carrer Joan Alemany, que de fet no és un canvi, és posar nom perquè no hi havia nom, però que a partir d'ara, diguem, es diria el carrer Joan Alemany. Doncs moltes gràcies, Pau i Eduard. Hem repassat tots aquests temes breus i entrem, diguem, en el primer dels punts, que és informatiu, sobre el projecte de la Ronda de Dalt. Com sabeu, en aquest mandat doncs, hi haurà un projecte per començar a actuar
a la Ronda de Dalt en tot el seu, en tot el seu recorregut i per, diguem, un projecte que inclourà cobertures i sobretot, no, doncs, treballarà perquè serveixi per unir, no, els espais que ara mateix, doncs, queden separats per aquesta gran infraestructura viària. És un projecte històricament reclamat per les associacions de veïns de l'entorn, un projecte que des del govern, doncs, ja abans d'entrar al govern, diguem, doncs, ja vam comentar, manifestar la nostra voluntat d'actuar sobre la ronda, el fet que les associacions de l'entorn, doncs, hagin prioritzat tant aquest procés durant el període del PAM i del PAT, de la participació en el pla d'actuació municipal i el pla d'actuació del districte, que són, diguem, els documents que recullen les accions principals de la ciutat i el districte durant tot el mandat, doncs, encara que aquest procés, doncs, no s'hagi aprovat per part de la resta de grups, conté, doncs, una priorització molt destacada, diguem que és, i molt treballada per part de les entitats de l'entorn. Aquesta és la raó perquè el projecte de la Ronda de Dalt sigui, doncs, un dels projectes de la ciutat amb una major dotació pressupostària per a aquest mandat, que seran 15 milions d'euros. Això vol dir que s'actuarà, doncs, en determinats espais de la ronda. El projecte total, no, doncs, no és només del districte d'Horta-Guinardó, és un projecte començat a treballar a les acaballes de l'anterior mandat i comprèn des dels districtes de Gràcia fins a Nou Barris, però el districte d'Horta-Guinardó era el districte, diguem, que tenia més espai on no s'hi havia actuat durant dècades. Llavors, l'aprovació, no, d'aquest pressupost, d'aquests 15 milions d'euros des del districte, doncs, sí que vam subratllar la necessitat de que aquest pressupost fos de forma principal pel districte d'Horta-Guinardó, que precisament és el que té, doncs, més tram de projecte dins de, o sigui, més tram de barri dins del projecte, i això, doncs, serà així efectivament, no? Doncs, ara estem pendents de la convocatòria de la comissió de seguiment. Existeix una comissió a nivell de ciutat on es van explicant les novetats d'aquest projecte i on comencem, no, doncs, a tenir qüestions sobre les quals actuar. Esperem poder donar una data definitiva d'aquesta comissió, que en primer lloc, doncs, ens disculpem perquè s'hauria d'haver convocat, diguem, hauríem de tenir una data, però de seguida que la tinguem, no, doncs, us la farem arribar. I la idea és convocar aquesta comissió de seguiment, doncs, abans que acabi l'any, per poder traslladar totes les novetats efectives. De moment, igualment, com que és un projecte que ens acompanyarà durant tot el mandat, a part d'aquesta comissió de seguiment on venen les entitats de l'entorn, doncs, aquest serà un projecte que anirem explicant als diferents consells de barri i donant compte de les seves actualitzacions. 15 milions d'euros, doncs, donen per començar a fer, doncs, actuacions potents, però evidentment, doncs, està molt lluny del preu total, no, de tot el projecte, no, que estem parlant d'una obra, doncs, cara, llarga, complexa, però que hem de començar a abordar d'alguna manera, i ho fem, no, doncs, durant aquest mandat amb aquests 15 milions d'euros que es destinaran de forma prioritària a un espai, diguem, on amb aquests diners, o sigui, totes les inversions que s'han de fer a la ronda, doncs, són, com deia, molt complexes, però n'hi ha de més quantioses, no, que d'altres. Llavors, el que s'intentarà és que aquest pressupost per aquest mandat rendeixi al màxim i que s'inverteixi, doncs, en un tram on amb aquest pressupost es puguin veure resultats i no obres, no, on, diguem, que requeririen d'un pressupost addicional que, doncs, esperem continuar
o que d'altres forces continuïn en el proper mandat si no som nosaltres. En tot cas, posem la primera pedra i actuarem en aquest espai, no? Doncs, per primera vegada des de fa dècades. A la comissió de seguiment, doncs, vindrem amb tota la informació actualitzada i a partir d'aquí, doncs, si ho desitgeu des del barri, doncs podrem, a part d'explicar-ho, no, en aquesta comissió més reduïda amb entitats, doncs podem fer alguna sessió específica per parlar-ne. Per part meva, doncs, seria tot i ara obriríem un petit torn de paraula específic per aquest punt, només per la ronda de dalt, d'acord? El Toni aixeca la mà. Hi ha algú altre que vulgui intervenir només sobre la ronda, eh? La resta de temes encara estan per venir. Hi han tres paraules. Llavors, quines tres hi havia? Aquí. Sí. A ver, yo quisiera agradecer a nuestros vecinos del Parque de Hebrón y de San Genís y del resto de asociaciones de vecinos del Valle de Hebrón que nos acompañan hoy, porque como nuestros vecinos saben, el tema Ronda de Dalt es un tema que afecta a los 5 barrios del distrito Ortañinardo próximos a la ronda. La realidad es que lamento que nuestra regidora siga confundiendo información con participación, porque lo que nos propone en esa comisión de seguimiento que convocará cuando la convoque, es información la que quieran darnos, pero de participación nada de nada. La ronda de Dalt es un problema, esto es participación. Los vecinos que están aquí hoy, pasando frío en la subida a la cuesta y tal y cual, estos son los que participan, los que quieren participar realmente, y por eso tenemos la sala llena. El problema de la ronda de Dalt es un problema de 28 años, los vecinos llevamos 28 años peleando para conseguir una solución que nos conforme a todos, y conseguimos un documento consensuado con todas las entidades vecinales que era la solución que los vecinos necesitan. Ese documento no sabemos dónde está hoy. La realidad es que el ayuntamiento invirtió 280.000 euros el verano pasado en hacer catas geotécnicas para ver cuál era el subsuelo. Invirtió 1.600.000 euros en adjudicar la redacción de los anteproyectos de lo que tenía que ser ese documento consensuado con las entidades vecinales. Ese documento, hasta diciembre pasado, hasta diciembre de 2015, era perfectamente válido y viable. Y sin embargo, ha habido un momento en el cual ese documento ha caído en un cajón y ahora se nos propone una solución alternativa. Los vecinos del Valle de Hebrón no van a aceptar un calash, no van a aceptar un cajón que cubra la ronda por encima. Existen soluciones de ingeniería que son viables alternativamente. Y la realidad es que en el momento en el que estamos, los vecinos del Valle de Hebrón lo que piden es una respuesta política. Y lo que piden es que dejen hacer su trabajo a los adjudicatarios redactores de los anteproyectos del tema ronda, que redacten conforme el documento consensuado y que pongan encima de la mesa la respuesta técnica a ese documento consensuado para saber tramo por tramo el coste de cada tramo, las dificultades técnicas que representa y el calendario en el cual podría asumirse. Y a partir de ahí, si hay 15 millones, pues perfecto, que se gasten los 15 millones. Y la próxima legislatura ya veremos si hay algo o no ahí. Pero desde luego el primer paso es ese. Lo que no podemos admitir de ninguna manera es que se pretenda tapar la voluntad de los vecinos del Valle de Hebrón con una partida de 15 millones que sirva para tirar adelante alternativas que a los vecinos no les parecen bien. Entonces, en el momento en el que estamos, lo que piden los vecinos es que mantengan el documento consensuado con las entidades vecinales. Eso es coste cero. Es decir, eso ya está pagado y no tiene ningún coste. Y una vez que se desarrolle eso, con ese documento consensuado, aquellas partes que el actual equipo de gobierno considere que no van a asumirlas, porque no quieren asumirlas o por lo que sea, porque consideran que no es apropiado, que la guarden en un cajón. Y ya veremos si dentro de 4, de 8 o de 20 años o de 50 lo asume alguien. Pero lo que no podemos admitir es que se aparque el esfuerzo de las entidades vecinales y de los vecinos de la zona del Valle de Hebrón. Esfuerzo que ha quedado plasmado
en la propuesta más votada de toda la ciudad de Barcelona. Y hay que agradecérselo a estos vecinos. La propuesta más votada de toda la ciudad de Barcelona, dentro de todas las propuestas del PAN para la ciudad, 13.000 propuestas, 23.000 personas inscritas, 200.000 accesos a la página web, la propuesta más votada de toda la ciudad de Barcelona es la cobertura de la Ronda de Dalt en el Valle de Verón. Y es gracias a nuestros vecinos que con 1.720 votos la pusieron ahí. La segunda propuesta tenía apenas 1.000 votos y a la tercera la duplicábamos de largo. Bueno, pues el resultado de eso es que el único documento que tiene el ayuntamiento colgado sobre el plan de actuación municipal, que bueno, está parado, pero da igual, el único documento que hay colgado, el único reflejo que hace de la Ronda de Dalt está en la página 158. Escondida, al fondo, hay traspapelada escondida. Y eso no es voluntad política. La realidad es que si queremos participación, tenemos que ser consecuentes con la participación cuando funciona. Y si ha funcionado la participación a través de la web de Cedim Barcelona y el resultado es queremos cobertura de la Ronda de Dalt, oiga, como mínimo escuchan a los vecinos, tiren para adelante el documento consensuado y a partir de ahí a trabajar brazo con brazo, codo con codo. Gràcies, Toni. No m'ha quedat clar si aquest senyor havia demanat paraula o estava indicant. Vale. Llavors només tenim dues paraules. Aquest... Aixeca el braç que et vegin per donar-te el micro, sisplau. ¿Funciona ya directamente o no? Sí, yo quería hacer una pregunta muy concreta, muy sencilla, y es respecto al coste general, o sea, ¿cuál es el coste general que se prevé para hacer este trabajo? O sea, ¿qué tanto por ciento son estos 15 millones? Y de estos 15 millones, ¿cuál es el coste? O sea, el dinero efectivo, una vez pagado todo lo que se tenga que pagar previo, ¿cuál es la actuación? ¿Cuánto dinero se destina a la actuación concreta? Porque hay que decir, de los 15 millones habrá unos trabajos previos, habrá una serie de cosas previas, una serie de muchos gastos previos, pero luego acaban quedando 6 millones. Entonces, con 6 millones me gustaría saber qué se hace. O sea, porque con 6 millones no se hace nada prácticamente en una obra pública. Entonces, quería conocer un poco vuestra opinión al respecto. Vale. ¿Hi ha alguna intervenció més sobre el tema de la ronda? Vale, doncs si no n'hi ha cap, un petit comentari al respecte. Començo per aquest últim aclariment. Els 15 milions d'euros que hi ha per aquest mandat són íntegrament per actuacions. O sigui, com que tenim ja un projecte desenvolupat, no? Que ho explicava el Toni, que ja estava licitat i treballat, no? Doncs aquestes licitacions estan a part, diguem, d'aquest pressupost, amb la qual cosa els 15 milions són pressupost net d'inversió. Evidentment, aquí caldrà fer algun tipus de projecte, però seran inversions, seran xifres menors, perquè precisament doncs, s'ha fet una feina prèvia aprofitada en part del mandat anterior i impulsada també durant aquest nou mandat, que deixen aquests 15 milions doncs, pràcticament íntegres per actuació. Això dona per molt. O sigui, evidentment no dona per fer tot el projecte ni molt menys. No? O sigui, de fet, una de les qüestions que hem explicat doncs, moltes vegades, la nostra intenció amb el projecte de la ronda era fer-lo factible i viable. Aquí doncs, hi ha discrepàncies, hi ha divergències, el Toni les ha assenyalat. I el projecte que hi havia sobre la taula tenia doncs, un cost aproximat, estimat, perquè era un avantprojecte, del voltant d'uns 400 milions d'euros. Aquest tipus de projectes, no? Doncs, malauradament, ja no són assumibles ni molt menys, o sigui, ni per la resta d'administracions ni per l'administració local, que és l'única, doncs, els ajuntaments, i en aquest cas l'Ajuntament de Barcelona, que està fent grans obres d'inversió a la ciutat, i per tant, si volíem actuar sobre la ronda, el nostre mandat era fer un projecte factible. Això no vol dir un projecte barat, ni molt menys, no? Perquè partint d'aquests 400, doncs un projecte que contempli cobertures en tots els seus trams, des de, diguem,
reitero que partim del projecte del mandat anterior, que anava des de Gràcia a Nou Barris, sobretot a la part d'Horta-Guinardó. Doncs això són molts quilòmetres de bastants quilòmetres d'inversió amb dividit en diferents lots i havíem d'arribar a un projecte que a la comissió de seguiment doncs sí que veurem, no? Doncs quin és la inversió, o sigui el cost total, però que no pot ser ni de lluny aquests 400 milions d'euros perquè ni l'administració de la Generalitat, ni l'administració de l'Estat, ni l'administració diguem, l'administració europea paga obres viàries d'aquest calibre. Amb la qual cosa nosaltres el que ens volíem assegurar és que ja que engegàvem per primer cop en dècades les actuacions a la Ronda de Dalt, que això signifiqués fer-les sobre un projecte viable i factible. Veurem quin és aquest cost, però no pot estar ni de lluny doncs, a prop d'aquests 400 milions, perquè això seria un projecte que cap administració s'atreviria a assumir. I nosaltres el que volem fer és començar amb aquests 15 i que aquest projecte pugui acabar-se en algun moment i no quedi doncs, penjat sine die durant dècades, no? Com ha estat fins ara la Ronda de Dalt. Que pugui tenir doncs, una temporalització evidentment a diversos mandats, perquè si parlem, poso xifres aleatòries, però si parlem de 200 milions d'euros, per exemple, doncs, també és una qüestió difícil d'assumir, però projectable en diferents mandats. Si parlem de 400, doncs, no hi ha ni cap temporalització possible que ara mateix sigui assumible per cap administració. Doncs sí. Tuim. Sí, a ver, yo sí hablo de números concretos. Es cierto que es un proyecto muy amplio que afecta a tres distritos, poco más de 400 metros de Gracia y poco más de 900 metros de Nou Barris, que ya tiene el 70% cubierto, para hablar de datos claros. Nadie habla ni de 400 millones ni de 200 millones. Para que lo entienda el pueblo llano, a 15 millones por legislatura cada cuatro años, tardaríamos 56 años en cubrir los 200 millones del presupuesto que ustedes nos proponen. Con lo cual es absurdo hablar ni de 200 ni de 400 millones. Lo que hablamos es de cero millones, coste cero, no queremos ni un céntimo. Lo único que pedimos es voluntad política para que los redactores de los anteproyectos que ya han cobrado sus 1.600.000 euros redacten el documento completo que nos permita ver tramo por tramo cuál es el coste de cada tramo, cuáles son sus dificultades técnicas y en qué calendario podría ejecutarse. No sirve para nada hablar ni de 200, ni de 400, ni de 400.000 millones. Porque no los tenemos. Y 200 millones a 15 millones por legislatura son 56 años. Con lo cual, lo único que piden los vecinos es que dejen redactar los anteproyectos y a partir de ahí, como nadie va a asumir los 200 millones de golpe, ni el ayuntamiento, por supuesto, ni nadie, que se vayan ejecutando los tramos que se pueden ejecutar en los cuales haya consenso y avancemos entre todos. Pero lo único que necesitamos es voluntad política. Lo que no podemos admitir es que con la perentoria justificación de que en lugar de 400 millones hablamos de 200 millones, a partir de ahí, ahora sí que podemos empezar a gastar dinero. No, no. Oiga, valórelo y aunque valga 4.000 millones, póngalo encima de la mesa. Y a partir de ahí, lo que no quiera asumir, guárdalo en el cajón para siempre y ya está, no pasa nada. Y lo que pueda asumir, asúmalo. Pero, por favor, respete la voluntad de los vecinos. Respete la propuesta más votada de toda la ciudad de Barcelona. Respete la participación. Gracias. Hi havia una altra paraula per allà darrere. Sobre la Ronda de Dalt, exclusivament. Sí. Yo no entiendo de millones, por supuesto. Ni de proyectos ni de anteproyectos, pero sí que entiendo por la experiencia de muchas obras que se prometieron y que tenían un presupuesto y consensuadas y que se acabó el dinero y las dejaron colgadas y los vecinos durante décadas y décadas y décadas sufrimos
o sufrieron una gran obra muy consensuada, inacabada. A mí esto me da mucho miedo. Y entonces preferiría, no sé cuál es vuestro proyecto, pero me imagino que un proyecto de 15 millones basado en los estudios anteriores tendrá capiuls y lo veremos acabado y nos gustará verlo terminado. Es el miedo que a mí me da, porque esto durante casi 40 años en los otros gobiernos de Barcelona lo hemos sufrido y no quisiera que se repitiera. Pues muchas gracias. Nada, la última aclaración. O sea, sí que se harán actuaciones tramo por tramo y dibujos tramo por tramo, pero vamos a poner a los técnicos a trabajar precisamente en un proyecto factible y ejecutable y que será el proyecto en el que empecemos a trabajar, no un proyecto de dibujar por dibujar para dejarlo en un cajón. Yo, Toni, he estado muchos años haciendo proyectos. Antes era mi trabajo previo para diferentes administraciones y lo que menos gracia me hacía de todo era trabajar para una administración que iba a dejar ese proyecto en un cajón. Lo que precisamente necesitamos es técnicos que nos hagan un proyecto que sea el que vayamos a ejecutar y que después, tramo por tramo, habrá muchas cosas en las que nos pondremos de acuerdo. Habrá otras en las que no, es inevitable. Y habrá otras en las que no. Pero en un proyecto con tantos tramos hay muchas posibilidades de acuerdo y hay muchos espacios en los que podemos hacer cosas muy interesantes. 15 millones da para lo que da, pero madre mía, o sea, es una cantidad muy respetable a poner sobre la mesa y que ya está consignada y reservada en los presupuestos para este mandato. O sea, esos 15 millones, además como le explicaba al señor que había intervenido antes, son puramente para ejecución y queremos empezar a actuar y gastárnoslos en este mandato, no dejarlos en un cajón. Yo creo que es una manera de trabajar que no nos conviene. Pongámonos de acuerdo en los tramos en los que podamos y gastemos ese dinero en cuestiones en las que todos podamos estar de acuerdo. Y en las cuestiones en las que no estemos, trabajemos por encontrar una solución intermedia. Lo que no podemos es encallarnos con un proyecto sine die para que se quede en un cajón. Y yo espero poder seguir trabajando todas estas cuestiones con el barrio. Nos quedan muchos años por delante para el proyecto de la Ronda de Adal, porque precisamente si lo empezamos es para que llegue a algún sitio, para que llegue a alguna parte, ¿no? Lamento no poder dar tampoco más concreción, ¿no?, en estos momentos, porque como decía, estamos pendientes de la convocatoria de la comisión de seguimiento y a partir de ahí trabajaremos esos tramos, Toni, y los trabajaremos con todos los barrios. Passem al següent punt, que és la informació sobre el projecte, això sí que és doncs molt, molt específic de Montbau, el tema de la fase 3, de les placetes. ¿Vale? Per això tenim el Raúl de Toro de BIMSA, que us explicarà doncs, ara mateix com està aquest projecte, quin pressupost, no, tenim per destinar-hi durant aquest mandat, no, i com podem treballar-lo. La idea és que a partir d'aquest projecte que ja hem compartit amb algunes de les entitats, doncs puguem començar, no, a concretar-lo sobre el paper i treballar, doncs ja les actuacions físiques, perquè volem que aquesta sigui una actuació que vingui ràpid. Moltes gràcies. Gràcies, regidora. No sé si és possible apagar aquests llums que estan més a prop de la pantalla perquè es vegi una mica més bé. Si no, és igual, eh? Ho dic perquè segurament la projecció es veurà una mica més perfecta. Així, així, perfecte. Bé, doncs bona tarda a tothom. Tal com deia la regidora, el meu nom és Raúl de Toro, sóc arquitecte, treballo a BIMSA, que és la part de l'Ajuntament que té l'encàrrec d'impulsar els projectes o molts dels projectes i obres de la Casa Gran, de l'Ajuntament com a tal, i dels 10 districtes en concret, també del de Horta-Guinardó. Avui què repassarem amb el suport d'aquest PowerPoint que hi ha darrere nostra? Repassarem de manera resumida quins són els trets principals de l'encaix de l'avantprojecte
que té el nom aquest que veiem aquí en pantalla, Intervenció a l'àmbit d'harmonia. Si passem un parell de diapositives, bé, la situació, tots sabem on som, eh? Però sempre està bé començar l'explicació des de lo genèric. A veure si tinc una mica més de cable. Així. Ens ubiquem, eh? La ronda de dalt. I per tant, avui parlarem de tot aquest àmbit que veiem aquí, dibuixat de color taronja, i que està això, doncs que està limitat per a aquests punts que s'emmarquen. Si passem a la següent diapo, estem veient exactament la mateixa imatge que abans, però més a prop. El que abans eren les taques taronges, ara són aquests àmbits idèntics als anteriors, que veiem delimitats per aquestes línies vermelles. Per tant, avui parlarem d'un projecte, d'una obra, d'una actuació, que té com a àmbit d'actuació, que té com a lloc on s'hi treballarà aquest que s'està marcant amb aquestes línies. Si passem a aquest plano, de fet, aquest es veu una miqueta pitjor, però bueno, no passa res. De fet, és el mateix que vèiem amb la foto anterior, que era una foto feta amb una foto aèrea, amb els plànols. És això, eh? Aquests són els edificis de 135, 246 i 31, 33, 35. Si passem a la següent imatge, el que fem és això, eh? És avançar simplement per fer una pinzellada de tot l'àmbit que explicarem a continuació i que s'ubica, si podem passar un moment a l'anterior, en tota aquesta corona que vaig assenyalant ara i per tant en aquests tres paquets de fotografies que veiem aquí dels tres grups d'edificacions. Ara si passem, són planos que bueno, es veuen una miqueta així, és simplement el mateix que veiem abans. El que hem fet és dividir-ho per zones per tant que ho puguem veure amb una mica de mida més bona. Insisteixo, fins ara l'únic que estem veient és l'estat actual de tot l'àmbit d'actuació, d'aquest primer àmbit que, per dir-li d'alguna manera, li hem dit l'àmbit de l'institut. Si passem al següent, veiem el que hi ha immediatament a sobre, que li hem dit l'àmbit d'harmonia 2-6, atès que això són els edificis que hi ha. El que hi ha a continuació, aquí continuem amb l'edifici 6, aquest és l'estat actual de l'àmbit que li hem dit Vayreda, que és el carrer Vayreda, i ja per últim, el quart i últim àmbit que hem plantejat de l'estat actual del ZUM, que són aquests edificis més a tocar de la muntanya, al costat de l'escola, li hem dit àmbit Balú, i al voltant dels tres edificis. Següent bloc d'informació és les fotografies que una mica expliquen el que vostès ja saben i que per tant passarem molt ràpidament. Són fotos que ens ensenyen com l'espai actual que abans hem vist que estava dintre d'aquest àmbit d'actuació, doncs són rampes bueno, doncs amb un estat que fa que convingui actuar-hi, amb alguns estratements, en molts casos sense baranes, alguns espais amb riscos de caiguda, espais com els de l'aparcament, per terres que bé, doncs que tenen un arbrat que no sempre està en un estat de conservació, no en un estat de conservació, sinó no sempre totes les espècies d'arbrat tenen la salut que haurien de tenir, per terres que es poden millorar, escales, recollides d'aigua. Si passem a la següent, doncs això, enllumenat que es podria millorar, paviments, voreres que tenen una amplada que fa que de vegades sigui difícil passar-hi i accedir, diferents tipus de paviment, de mobiliari i espais on actualment es fa un aparcament en superfície. Quins són els objectius? És a dir, si de manera resumida hem d'explicar de què va l'actuació que després veurem dibuixada, doncs ho podem resumir amb aquests planos, amb aquests punts que hem posat aquí. Primer de tot, el primer objectiu, si haguéssim de dir només una cosa, de què va aquest projecte? Va de millorar, de reurbanitzar íntegrament tot l'espai que hem vist abans, és a dir, tot aquell àmbit d'actuació que hem vist, doncs el que farem serà reurbanitzar-lo. De quina manera, amb quines formalitzacions, amb quins materials, amb quins elements? Doncs la idea és seguir la línia d'allò que ja es va executar a la fase 2. La fase, després veurem una foto que vam executar ara fa uns mesos o fa un any i pico, doncs la idea és continuar amb tot aquest àmbit que hem fet fins ara.
quins objectius, doncs, a banda de la millora així en abstracte, doncs, ho vèiem abans, eh? L'accessibilitat. L'accessibilitat vol dir millorar, refer, arreglar escales, rampes, incrementar rampes, voreres, eliminar obstacles. Obstacles de vegades tan senzill com són aquests pals, no? Que aguanten les línies aèries. Per tant, millorar l'accessibilitat de manera que hi hagi com a mínim un recorregut accessible, còmode, per anar amb carrito, per anar amb cadira de rodes, a l'entrada de cadascun dels nou blocs d'edificis que hem vist abans i dels equipaments que hi ha a la zona. Millorar les xarxes de serveis, és a dir, recordant els que estaven a la fase anterior quan explicàvem el projecte, que dèiem, home, hi ha molta part de la inversió que no es veurà, perquè són coses que es fan del terra cap a baix. Doncs aquí passa una mica el mateix. Una de les fotos que veiem abans era una canal amb la qual es recollia l'aigua. Bé, doncs una altra de les coses que planteja aquest projecte és millorar totes les instal·lacions. Això què vol dir? Vol dir clavegueram, fer-ne de nou. Hi ha una part que ja s'ha estat fent nova, es tractaria de completar-lo, fer-lo nou, reparar aquells espais, aquells trams que ho necessitin, soterrament de línies, nou enllumenat, el nou arbrat que aniria acompanyat de rec i, per tant, millora de serveis. Dèiem, reurbanització integral, per tant, això inclou espais d'estada, vèiem abans un banc, una mica ballet, bueno, doncs, fer-los nous, arranjar els espais verds, perquè a tot l'àmbit que hem vist hi ha espais verds i mentre més pugem a la muntanya més n'hi ha, doncs arranjar-los, arreglar-los, completar-los, a reforçar-los amb rec en aquelles zones que així ho requereixin. Potenciar l'aparcament, perquè de fet no només es mantenen totes les places d'aparcament, sinó que hi ha un increment amb la idea aquesta, que la ubicació dels habitatges està en un lloc molt concret i per tant l'aparcament es manté, inclús s'incrementa una mica. Nou mobiliari urbà, millora d'accessibilitat a bombers, que és una cosa que, a veure, de vegades també, és a dir, mai ha de passar res, però quan s'hi actua en edificis que tenen una certa altura o al voltant d'edificis que tenen una certa altura com són els que, el que ens ocupen, doncs fer totes aquelles actuacions que permetin que si algun dia han d'actuar els bombers puguin accedir, treballar amb la màxima rapidesa i amb la màxima optimització dels recursos en quant a temps. I després, per finalitzar, un tema que parlo que després també se'n parlarà més extensament, fer en dos llocs molt puntuals que veurem barreres antisenglars. Si passem a continuació la següent diapositiva, veurem la planta proposta genèrica, que com que és un zoom, com que és una visió molt genèrica, es veu molt malament. Aleshores, jo passaria a la següent, que és pràcticament igual a la següent, i el que ara estem veient és, si recorden vostès, abans hem dit anem a veure per quatre àmbits l'estat actual. Ara el que estem veient és els mateixos quatre àmbits, aquest és el primer, veurem els quatre, amb l'encaix de la proposta. És a dir, ara mateix s'està redactant un avantprojecte i l'avantprojecte el que proposa de manera resumida és això que estem veient en pantalla. No entro en detall, perquè bàsicament el que fan aquests dibuixos és mostrar tots aquells objectius que comentàvem abans, que són el que dèiem, tota una creació, i ho vaig resseguint, de noves rampes que el que permeten, o d'accessos, que el que permeten és arribar de manera accessible als espais, ampliació de voreres, regularització dels espais verds, millora de la vegetació, és a dir, aquelles coses que abans veiem en frases, ara ho anem veient en dibuixos. Si podem passar a la següent, anirem al següent àmbit, que és el següent bloc d'edificis. El mateix, veiem que la filosofia és la mateixa en el sentit de que l'àmbit d'actuació el que fa és millorar l'amplada i l'accessibilitat de la vorera. Abans veiem una fotografia, oi? Veiem aquella vorera tan estreta. Arranjar tots els espais que envolten els edificis i, com veuen, tota la part verda, incloses millores a l'aparcament que, com veuen vostès, evidentment es manté. Si passem a la següent diapositiva, veiem el tercer àmbit, el que dèiem Vaireda, que és aquest carrer, doncs el que es fa és arranjar també tota aquesta part d'aquí. I si ja passem a la següent diapositiva, que seria l'última, el que veiem és
el que veiem és l'àmbit Balú, però amb una proposta. Aquí el que dèiem abans, aquí bàsicament vostès reconeixeran que es mantenen les entrades, el que passa és que es fan noves, el paviment és nou, es regularitza la geometria, la forma, els pendents i en general es fan tots nous. Si passem a la següent diapositiva, de fet és una foto que és la fase 2, és a dir, és una de les placetes que vam fer temps enrere, però és que és una foto que ens va molt bé perquè enllaça amb el que dèiem abans, però i quins materials, quins, doncs, els que ja hem fet servir, és a dir, els llums, doncs, els que veiem aquí, els paviments, doncs, de vegades tous, de vegades amb vegetacions baixes, de vegades amb aquesta peça de prefabricat que vostès coneixen, les papereres de Barcelona, evidentment, bancs del model neoromàntic com els que hi ha aquí, inclús aquí en el fons es veuen aquestes rampes i aquestes baranes que vostès coneixen que es va fer a la fase 2. Per tant, és una foto que ens va molt bé perquè explica amb una obra feta el que de fet és la intenció de fer a partir d'ara. Acabo només amb una dada i li passaré la paraula al gerent, que és la superfície. A la fase 2, la que ja s'ha executat, van ser 10.300 metres quadrats. Tots aquests àmbits que hem vist ara mateix, en total sumen més de 25.000 metres quadrats. Per tant, són dues vegades i mitja la superfície. Ho dic perquè en quant ataca no pot semblar-ho, però clar, hem de comptar que a la fase ja executada hi ha molta part d'edificació que, clar, evidentment, no es reurbanitza, hi ha un edifici. Per tant, una mica per fer-nos una idea de l'ordre de magnitud del que estem parlant, tota aquesta taca de colors que veiem aquí són 25.000 metres i aquests ja reurbanitzats són 10.300 metres. Li passo la paraula al gerent, que farà una informació complementària sobre calendaris. Sí, efectes de calendaris i execució o possibilitats d'intervenció en aquest àmbit que hem explicat, com deia el Raül, el que ja diem ara ja no és ni fase 3, li diem àmbit harmonia perquè quasi la correlació d'espais per superfícies no té res a veure amb la fase 2, és una extensió molt més gran, quasi més que el doble de l'anterior de la que veníem, però és amb el que hem parlat amb els veïns i l'associació de veïns, és la continuació que voldria fer el districte aquest mandat. No? És a dir, la voluntat, i per això tinc la imatge general, és poder acometre durant aquest mandat l'execució de tots els quatre àmbits, diguem-ne, que té la zona harmonia. Nosaltres en aquests moments estem planificant el que són les inversions, sobretot les del 2017, amb les dotacions pressupostàries que podríem tenir pel 2017. Aquesta intervenció en conjunt, aquests quasi 25.000 metres quadrats de tot l'àmbit harmonia des de la zona institut fins a dalt de tot a l'escola, té un cost total d'una inversió important de 4 milions d'euros. Nosaltres el que sí que estem planificant pel pressupost 2017 és la possibilitat de tenir 2 milions i mig. Vull dir, aquests diners estarien ja dotats i previstos en el pressupost per l'any que ve, i el que nosaltres proposem com a plantejament és acometre i iniciar una primera etapa en la que aquests primers diners, aquests 2,5 milions, ens poden donar per començar arrencant pel sud, diguem-ne, per lo que és l'àmbit que explicava el Raül de lo que seria la part de l'institut, seguir pujant fins al d'harmonia 2-4 i poder agafar dels quatre àmbits fins a l'àmbit de Vayreda, és a dir, dels quatre petits àmbits que té tota la vessant harmonia, amb aquests 2,5 milions, estudiat les possibilitats pressupostàries amb la proposta arquitectònica del projecte, podríem anar a assumir aquestes tres primeres parts i deixant per una posterior actuació la que afecta a l'àmbit superior que diem de l'escola Baló. Amb aquesta proposta que fem, això és avantprojecte, diguem-ne, per acabar-lo de tancar, nosaltres proposem, ho vam parlar amb l'associació de veïns, després d'aquest Consell de Barri, és fer una assentada més concreta o més a fons, diguem-ne, per poder entrar amb detalls que pugueu dir els veïns i veïnes d'aquests tres primers àmbits, del que és harmonia institut, harmonia 2, 4, 6, harmonia Vayreda, diguem-ne, poder anar tancant això per poder impulsar la contractació d'aquesta obra, que la podríem iniciar al voltant aproximadament de l'estiu de l'any que ve. Es podria començar a fer
a l'estiu de l'any 2017 i anar-la executant aproximadament durant un període d'un any. Vull dir, la podríem tenir acabada per mitjans o tardor del 2018. Entretant, la nostra idea seria, amb el mateix criteri, tampoc ha d'haver-hi molta dificultat, però amb el mateix criteri tècnic de disseny, diguem-ne, l'última vessant, que és la que afecta l'escola Baló, aquesta també ens va bé, diguem-ne, deixar-la per l'última, perquè també hem de consensuar amb altres administracions, és una part que, en la que trepitgem àrea de Collserola, diguem-ne, i requereix algun tràmit intermès que el propi dels tres primers que deia per enfocar en una primera intervenció, i aquesta seria diguem-ne la proposta de seguir amb aquesta possibilitat d'agenda, amb aquests diners, que vull ser transparent, diguem-ne, de que la primera disponibilitat són aquests 2,5 que tenim per començar l'any que ve i poder-los acabar el 2018. És veritat que aquests 2,5 milions es podria dir, escolta, per què no comences per dalt i vas baixant, fer-lo al revés? La veritat és que també es podria fer així, però si comencéssim per la banda d'harmonia valor i anem baixant, podríem fer l'àmbit de valor, podríem fer l'àmbit de Vayreda, però ens quedaríem a meitat de camí de lo que és l'àmbit d'harmonia 246. No sé si m'explico, però no podríem acabar a completar-ho tot. Aleshores sí que veiem amb més consistència per part nostra com a proposta del districte, és a dir, comencem per l'àmbit d'institut, anem pujant i podem tenir garantits en aquesta primera etapa de tota l'entorn harmonia a atacar això d'aquí. Nosaltres ara, a l'acabar l'explicació, us podem començar a distribuir, tenim una imatge d'aquests àmbits del planell, i aquesta proposta de presentació, aquesta presentació que la vam avançar a l'Associació de Veïns, també la penjarem a la nostra web, i la nostra proposta és seguir el camí amb aquest full de ruta i en el següent pressupost que tinguem, amb la fase més de final de mandat, veure com poder inhibir la part última d'aquest últim àmbit, que seria el de l'escola Baló. A partir d'aquí, sí. Moltes gràcies, Eduard. Podeu tornar a donar les llums, si us plau? Bueno, si hi ha alguna paraula en relació a aquest tema, aneu aixecant les mans. Vinga, doncs comencem per aquest davant de 1, 2, 3, 4. Sí, bueno, Déu-n'hi-do, eh? Mira, comencem per aquí i anem fent. Hola, bona tarda. Jo volia fer una reflexió, donat que això és una segona fase, volia preguntar si hi ha hagut voluntat o si hi ha hagut el treball de mirar si la primera fase va funcionar. És a dir, l'espai públic s'està fent servir, va la gent, quin feedback hi ha hagut d'aquest sauló que s'ha col·locat, funciona, no funciona. O sigui que potser que més enllà de donar continuïtat a un projecte assumint que el disseny urbà està fantàstic, doncs potser estaria bé preguntar als veïns si és el que volem, no? Pregunta, digo jo. I l'altra, que era una reflexió sobre... Ara m'aniré una miqueta, però seré superbreu. Que era enllaçant com aquesta... O sigui, entenc, diguem, l'orientació de l'Ajuntament de tractar amb microurbanisme petites actuacions de cosit i millora de l'entorn urbà. Soc una mica crític amb aquest tipus de disseny quan altres ciutats estan provant altres tipus de dissenys molt més participatius, molt més d'or urbà, perdó, d'ors urbans, o sigui, altres usos que es poden donar a l'espai públic que no estan tan arraigats com aquest model Barcelona que veiem així, continuista, no? Del disseny urbà, del bon banc, d'aquest espai que ningú fa servir, no? Sí, sí, llavors... Si us plau, per allà darrere, que se sent com un remor de fons, si us plau, escoltem el veí que acabi la seva intervenció. Gràcies. Vale. Només això. Llavors, bueno, sorprès, perquè costa 4 milions, quan abans parlàvem de 15 per la ronda, això ens sorprèn, a nosaltres jo crec que ens deu sorprendre, i m'agradaria preguntar si és que no, potser està mal enfocat el tema de la ronda en aquest treballar des del microurbanisme quan és una obra farònica. I diràs, no, és que no tenim diners, estic d'acord, però clar, quan un veí va per Barcelona i veu el túnel de Glòries i veu el que va costar la Diagonal que va arribar fins al Fòrum i que sent a les notícies el tramvia de Diagonal i
tot aquest seguit de coses, dius, aquí no hi ha un error conceptual d'admetre que realment és una obra faraònica, que sí que no tenim pes polític perquè som pocs votants aquí i potser no som molt representatius, però que és una cosa que s'ha de fer i jo crec que hi ha prou, o sigui, jo crec que hi ha molta gent que us va a vosaltres perquè hi hagués un canvi de manera d'entendre l'espai públic, que no fos aquest disseny continuista des dels anys 70 que tenim aquí a Barcelona, que fos més participatiu, més dinàmic i alhora també assumir un repte com fer la ronda i si val 4.000, 4.000 i afrontar-lo com sigui. Perquè és, jo estic amb el company, és voluntat política 100%. O sigui, no són 15 milions, o sigui, els diners van per aquí, van per allà, són pressupostos. Qui diu al final què és el que s'ha de fer? No? Que primer, per què és més important la Diagonal que no la Ronda de Dalt? O sigui, al final, clar que és voluntat política. No? Llavors, o sigui, agraeixo com l'enfoc vostre, no? D'intentar explicar que molt poc, perquè és el que hi ha i es pot fer molt, però hòstia, quan després veus que gasten 4 milions en fer un arranjament urbà d'un espai que quasi ningú utilitza, tot i que estic d'acord que s'ha de fer alguna cosa, clar, hòstia, genera dubtes, no? Va, ja està, paro, que si no, no acabo. Per aquí hi havia més paraules. Torneu, sí, oi? Molt a prop. Jo voldria demanar, més que res, a l'arquitecte, perquè tots els plànols queden molt macos, però em sembla que a part d'això tindríeu que passejar i veure'l en físic, perquè veig molts fallos. Al carrer Harmonia es van fer uns bancs nous sense ningú estudi. Jo crec que es va dividir per 5 i pum, pum, per parts iguals van quedar els bancs, sense veure on anaven a parar. El primer banc cau darrere d'una encina cara nord, el qual no fa sombra i els ocells sempre es caguen a damunt del banc, no es pot sentar un. El segon banc cau en la rampa que baixen els cotxes d'Harmonia 31, el qual a vegades per dificultat, perquè està molt ple, no poden fer maniobra i baixen en marxa enrere, és un perill. El Harmonia 35 n'hi ha a l'altre banc, que això ja és brutal. Es veu que no es van mirar tots els planos i et dona a uns 6 metres d'on estan les escombraries. En ple estiu et sentes allà i et mores de pudor. Ara esteu dient que reformareu Vayreda 40 al 36. Us demanaria que us fes un a peu i veguéssiu, perquè ayer ja de bon principi ha hagut un defecte, baix el meu punt de vista. Són les faroles. Les faroles s'han fet també per parts iguals. S'ha dividit per 5 parts molt boniques, sense tindre en compte que les faroles donen a l'habitació de matrimoni, en vez de desplaçar-les i posar-les centrades a l'entrada de l'escala, la qual faria llum a l'escala i no als dormitoris. Em sembla que és lògic. Després n'hi ha una cosa que no estic conforme, no sé en qui és, que és el retrete que n'hi ha pels senyors de l'autobús. S'ha fet a 15 a 10 metres de les vivendes del Martell i a Vayreda 36. A damunt n'hi ha una deixadesa terrible, sempre està trencada la porta, moltes, ha estat 3 mesos la porta oberta dels lletreros de propaganda, en uns fluorescents que quan s'encenen algun criu pot ficar la mà dintre. Allà n'hi ha cert voltatge, això no pot ser. N'hi ha poca conscienciació també en el quadre de telèfonos, sempre està obert. I després quan es faci les obres, us rogaria que miréssiu, bueno, que la companyia d'aigües primer canviessin els tubos que fan falta, que n'hi ha trossos antics, l'alumbrado aéreo que està en la fotografia que l'has ensenyat, que no estigui, perquè això de posar tendederos a Montbau ja està passat de moda, perquè això són tendederos, això és tercermundista. Si hi ha una avería se té que buscar la canalització i ficar les tuberies per dintre dels tubos, no per penjar-los allà en 4 equits. I com aquestes moltes petites coses, que jo crec que és que en els planos no es veu, anant a peu o als jefes d'obra que teniu que els doneu peu a que us pugui informar. Gràcies. Jo no sé qui més hi havia. Hi havia més gent per aquesta banda?
Tenim al fons, al fons. Ah, aquí hi ha una senyora. On? Aquí? Vinga. Sobre les placetes, té vostè el mapa? Sí. Bueno, jo me puc aixecar. Home, i tant. Ai, a casa seva. Perquè és que tinc... Aixequi, sisplau, que així la veiem, no, no, la veiem tots. M'aixeco i vaig a portar una carta perquè jo estic... Parli amb el micro, que si bueno, no... Vale. Jo vinc a l'altra fase, que quan se va acabar de fer? Parli. 2 anys, no? Jo vinc al carrer Cançó número 7. Les rates, cada nit surten a passejar entre els cavalís. No, és que és veritat, eh? Surten a passejar. Jo estic en una amb el carró Cançó 7 baixos. Cançó 7 baixos. Vale. Jo estic mirant la tele i sento un gat com agafa la rata. Rates així. Bueno, vale. Si no, només la sento jo. Vale. Venen, i són molts veïns. Vale, venen. Bueno, venen els senyors que venen a mirar això de les rates, obren a les clavegueres i posen un veneno. Aquell veneno no fa res. No fa res, li juro. I li puc mirar a marxar ara un veí que és igual. No fa res. Les rates surten cada nit. Els jabalís cada nit. Segurament, ara quan me surti d'aquí, que jo tinc l'altre cantó, tinc algun jabalí esperant per allà. I no m'arric, eh? Després, els coloms. Hi ha unes bones gent que tiren menjar dels coloms. Els bancs... Disculpi. Si li sembla, ara estem parlant de l'àmbit que han explicat el Raül i l'Eduard. Sí. Després parlarem de Senglars i després parlarem del que els veïns i veïnes... No me trobo bé i m'he de marxar. Doncs així ha quedat claríssim. La carta és per nosaltres. La carta la tenen aquí al local. Ja la tenen. Va bé. La tenen. Bueno, però sobretot això, hi ha els bancs, es van fer de fusta. Sí, i els bancs ja s'estan trencant. Però com que hi ha moltíssima gent i molta gent que vol parlar de placetes i és un tema que aquesta fase que explicàvem i és un tema important pel barri, si li sembla, això ho apuntem i ho treballarem, però seguim amb l'ordre del dia. Vale. Jo no sé qui més hi havia. Acabem de fer aquesta banda, per allà darrere hi havia dues paraules i després passem, que aquí també n'hi havien més. Hola. Jo sóc veí del barri i també representaria l'AMPA de l'Avaló i veig al plànol que just per sobre del B-21 del bus queda una zona sense tractar i crec que aprofitant els 4 milions d'euros seria una llàstima deixar aquesta zona que és un descampat. I aprofito per dir que tota la sortida de l'Avaló, que és on els pares, mares estan amb els fills normalment, el que es queden són els més petits, tota està plena de tifes. Aprofito també per la gent del barri que sàpiga que quan tregui el gos aquella zona esperin. Ho dic perquè quan esteu tractant aquest tema i que esteu amb l'associació de veïns, si podem estar nosaltres des de l'Avaló, som els que més patim aquesta zona. I, si us plau, a veure si pot entrar aquella part, que és un descampat, i aquest descampat ara mateix està ple de... està en bastant mal estat i hi ha hagut algun nen que s'ha tallat o s'ha fet... Una pregunta, només per segons. Sí. Estem parlant d'aquest espai. Exacte. Vale. I després, bueno, això és una cosa que ens agradaria formar part, a més, bueno, que tenim aquí a la directora de l'Avaló. Aquest any el projecte comú que té l'escola és el barri de Montbau. Llavors hi ha alguna activitat que parla sobre com t'agradaria que fos l'entorn de l'Avaló, que realment està en molt mal estat, sobretot de brutícia, que això si es pot arreglar abans de que comenci estaria bé. I després, respecte a les papereres, si pot, quan les feu, tant aquestes com les de tot el barri, fer alguna cosa perquè no les tirin els porcs senglars, estaria bé, perquè està tot el barri molt... Bueno, això aprofito. I res més. Vale. Gràcies. Moltes gràcies. Hi havia una altra paraula per aquí i ja saltem a l'altra banda. Oi que hi havia? Sí, allà també. No hi havia una paraula per aquesta banda? Vale, pues llavors passem a l'altra banda. Ah, vale, sí. Jo una pequeña... Es pot aixecar, sisplau? Una
Una pequeña cosa. Sí. Los bordillos que hicieron en todas las plazas y calles que renovaron son unos verdaderos cuchillos para las ruedas de los coches. Esto es cuestión de fabricación. Los que están puestos, yo no sé si se podrían escardar una mica, pero a l'hora de posar voreres noves, tenir en compte que siguin una mica més romes, perquè realment hacen petar un pequeño golpe. Con una rueda se la carguen. Es simplemente eso. Muchas gracias. Por aquí, levantar las manos. ¿Toni? De darrere cap endavant. Allà darrere. Aquí, aquí. ¿Y qué más manos había, por favor? Perquè... Com que allà? És que el Narcís l'ha baixat. Bueno, després li tornem. Sí. A ver, yo primero de todo quisiera decir que la Asociación de Vecinos lamenta que con el anterior equipo de gobierno no se abordara este tema, porque en Montbau todo el barrio sabe que siempre ha tenido dos fases. La primera fase a un lado de la calle Poesía y la segunda fase al otro lado. El anterior equipo de gobierno decidió hacer las placetas interiores y renunció a hacer la calle Armonía y esos tres números de Vayreda, con lo cual llevamos un retraso importante. La obra de las placetas de la segunda fase finalizó en octubre de 2014. Eso quiere decir que llevamos ya más de dos años sin acometer este tema, con lo cual fallo del anterior equipo de gobierno y falta de acción o inacción del actual equipo de gobierno. La realidad es que tuvimos una previa con el gerente y los técnicos de Vinsa en julio y tuvimos una segunda previa a finales de septiembre, creo, octubre. Pero la Asociación de Vecinos, pese a que hemos avanzado bastante, sigue sin estar de acuerdo con el ámbito de actuación. Si me ayuda Raúl con su puntero y va a la diapositiva 20... No funciona ya. Bueno, pues salgo yo, no pasa nada. A la izquierda, encima del Monturiol y a la izquierda de Armonía 5, toda esa placeta es la placeta original. Es una placeta que es zona verde, pero tiene 13 bancos de los tiempos de María Castaña, tiene 5 escaleras de acceso sin ni una sola barandilla. Y la verdad es que, como ya mencionamos en julio y repetimos en septiembre, con todo el tiempo que llevamos esperando, no es de recibo que dejemos ninguna laguna en la intervención, porque esa laguna también tiene 54 años. Y si no se hace ahora, no se hará nunca. Con lo cual, esa placeta debería quedar incluida dentro del marco de actuación. Si te vas a la siguiente diapositiva, la 21, a la altura de Armonía 2, que es la torre de abajo, debajo del edificio que tiene enfrente, que es Armonía 11, no, al otro lado, ese, debajo, ese pequeño parterre queda fuera del marco. Y eso también es un parterre que está deteriorado, que tiene dos escaleras laterales y una transversal, y que habría que incluirlo, porque eso queda entre las placetas. De hecho, la intervención de la izquierda ya se hizo en las placetas de la segunda fase. Y ese fleco se ha quedado pendiente y hay que incluirlo también. Y si te vas dos diapositivas más adelante, no, perdón, una atrás, esa, en esta, que es la gran intervención, porque sí es cierto que la intervención que hicisteis en la segunda fase eran 10.000 y pico metros y estas son 25.000, pero también es cierto que de los 25.000, esta parte se lleva 13.000, de la cual gran parte es zona verde, ¿de acuerdo? Pero en el pico de la izquierda del todo, de la intervención, ahí precisamente hay unas escaleras que son las únicas escaleras que dan acceso a la calle Cerámica, que son las casitas blancas, y que tienen 45 años. Entonces, malo será. Yo ya no entro en lo que decía el compañero del gran parterre que hay debajo, que eso también sería muy interesante, pero vamos, eso ya es rizar el rizo. Pero como mínimo las escaleras de acceso a Cerámica, que están absolutamente machacadas y que tienen 45 años, que caen justo ahí encima, habría que incluirlas también, ese fleco. Con esos tres flecos, evidentemente engordaríamos un poco más el presupuesto, pero no significativamente, porque es una zona verde
son dos zonas verdes, una muy pequeñita y otra muy grande, y luego esto de las escaleras. Y dicho eso, estamos razonablemente de acuerdo con la propuesta que se nos hace desde el distrito de que, bueno, nos hubiera gustado que se hiciera todo de un tirón, pero si hay 2,5 millones, pues hay que empezar por algún sitio. Y lo que sí nos gustaría es certificar que ese calendario va a garantizar que cuando agotemos los 2,5 millones, estaremos ya en disposición de hacer los proyectos ejecutivos del siguiente y seguir adelante con el resto, que no haya un plazo intermedio de tiempo de espera. Eso desearíamos que fuera así. Y además de eso, pues aprovechamos para decir que la intención es aplicar el mismo criterio que aplicamos en la redacción de los ejecutivos de la segunda fase y constituir una comisión de seguimiento integrada por los vecinos que viven en las zonas afectadas para que durante la propia redacción tengan oportunidad de hacer aportaciones y decir si les parece mejor o peor lo que se vaya haciendo. Por eso pues lanzamos un poco el tema de que todos aquellos vecinos que viváis en la calle Armonía o en Baireda 3840, si os sentís un cierto interés, pues dejar vuestros datos y se os irá convocando para hacer esas reuniones de seguimiento, para hacer seguimiento del proyecto. Gracias. Gracias, Toni. La palabra que quedaba por allí ya me sonaba a mí que había otra que no se había hecho. Narcís. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. Em sembla que hi havia algun aquí, oi? Sí, sí, era per acabar aquesta banda del tot que... Pues ya em poso que era l'últim que quedava. No, més que res, jo és el fet, que ja ho hem parlat amb molts de vosaltres i moltes vegades, és la falta d'inversió al barri i que en aquest projecte que indiqueu de la tercera fase queda suficientment demostrat. Vull dir, el barri de Montbau té una carència de molts d'anys de falta d'intervenció. Tots vosaltres, parlant a nivell individual, reconeixeu, sabeu que som el barri més envellit, sabeu que tenim una sèrie de carències importants, però a l'hora de demostrar-ho amb inversió ens quedem aturats doncs, a un projecte en el qual és necessari i qual molt de veïns hi podrem estar relativament d'acord, a excepció d'algunes faltes d'incorporacions que volem, però sempre es queda aturat perquè falta inversió. I continuem així contínuament. I resulta que en el nostre barri continuem tenint les carències que sabeu tots vosaltres, que continuem tenint i que no continuem avançant. Per tant, clar, ja no sabem què fer. Vull dir, verdaderament, ho estàvem parlant l'altre dia amb el Pau, inclús amb el Vicenç, amb el Joan, amb tots, què tenim de fer? Vull dir, és que per què no s'acaba d'invertir a Montbau? Quin problema hi ha a Montbau? Quin problema tenen tots els partits polítics amb el nostre barri? Per què no hi ha collons de... Perdó, per què nassos no hi ha nassos de tenir un casal de barri? Ja no dic que es construeixi, per què no podem arribar a un acord amb el que hi ha allà? Sempre ens quedem aturats a mitges. Qui et diu això? Et diu les escales mecàniques que demanem per la gent gran i al final tu penses de veritat, estem esperant que aquesta gent es mori de veritat perquè puguin gaudir d'una sèrie de millores en el seu barri? Per què nassos sempre ens quedem aturats a Montbau? Verdaderament jo crec que és desesperant pels voluntaris que treballem de totes les associacions del barri arribar sempre a aquest punt en qual comencem un projecte i resulta que se'ns atura perquè falta pressupost. Vull dir, verdaderament, per la gent que treballa voluntàriament, és desesperant el fet d'intentar arribar i consensuar aquestes tasques. Què fa que ens cansem? Què fa que pleguem? Que suposo que en el fons, no crec que vosaltres sigueu d'aquest perfil, però és el que acabeu aconseguint sense voler-ho fer. Però verdaderament és molt trist i molt innecessari arribar a aquests termes. Jo crec que falta una inversió important a Montbau i crec que hauríeu de ser valents i fer-la. Ja no posarem comparatives amb altres barris, com per exemple el casal de gent gran a Sant Genís, que ens sembla de nassos, però aquí en continuem sense tenir. Arreglarem el mercat de la Vall d'Hebron, però aquí no arribem. Arreglarem, però aquí no s'arriba. Per tant, us demanaria que per una vegada i per sempre ja us representeu aquest projecte, intenteu aconseguir tot el màxim que pugueu, però verdaderament el màxim no pot ser això. El màxim té de ser tota la totalitat i les necessitats que té el nostre barri, d'una vegada per totes. Gràcies. Deia, si ens hem oblidat de comentar... Vale. Gràcies, Narcís. Les paraules que hi havia... A veure, si aixequeu tots les mans... Quantes paraules queden? Perquè si no acabem d'ordenar-ho. Aquest senyor, qui més? Una senyora allà baix i ja està? Vale, ens queden dues paraules, doncs. Aquí davant, que aquest senyor ha aixecat la mà fa estona.
només un tema que no sé si... Sobre les placetes, eh? Sí, sí. Bueno, les placetes no sé si, ja dic que no sé si entra en aquest pla d'actuació. És referent, ja que parlem de millores, no sé si heu fitxat que amb totes les torres hi ha una quantitat de cables de Vodafone, de Yoho, de Ono, de Telefònica, que són cables que estan penjats per allà, cajetines per tot arreu. Això ja dic, no sé si entra dintre d'aquest plan o d'aquí depèn i aviam si es pot fer alguna cosa, pues no sé, perquè tants cables per allà un dia pot passar qualsevol cosa. Gràcies. Merci. Doncs l'últim... Hi ha un senyor que també vol... Sí? Sí, sí. Hosti, jo se'ls voldria dir... Però costis més que no se sent. Sí. No reclama tant, perquè veig que avui no hi entra aquesta banda. Aquí sota hi ha unes escales que donen a la cera de Roig Soler a baix. No és el planell, no existeix això. Potser són les úniques escales del barri que no hi ha barana per agafar-se per pujar i baixar. Són aquí a davant que donen a la cera d'aquest bloc d'aquí davant. Perdoni, ara estem parlant exclusivament de l'àmbit marcat en aquesta diapositiva, vale. Que és l'entorn del carrer Harmonia. No, tot aquest tros marcat de color. Si la seva intervenció és de fora, després en parlem. Ara estem només amb aquest àmbit. Hi havia l'última paraula... Un segon. Recordeu que com que gravem els vídeos, allà al final de tot, com que gravem els vídeos perquè se us senti bé després la gent que no ha pogut venir o no ha volgut, que vulgui repassar què ha passat avui, espereu a que us arribi el micro que així es senti bé. Sí? Se'm sent? Perfectament. Hola, bona nit. No voldria allargar-me, però m'ha semblat sentir i entendre per boca del senyor gerent, l'Eduard Vicente, no?, que parlava del problema que afecta en aquesta última zona que és la que envolta, no?, l'escola i de la que no s'inclou en el projecte, perquè hi ha una competència, no?, entre administracions, bueno, perdoneu-me si no parlo amb la correcció, no?, que correspon amb aquests termes, però jo sé que des de Vayreda fins a l'accés a l'escola, tot aquell terreny no, és de l'àrea metropolitana de Barcelona i que això suposa que moltes vegades el problema que se'ns origina també és de no saber a quina administració atendre, perquè hem de reclamar que vinguin a tallar, no?, tota la vegetació del voltant i no és parcs i jardins, és àrea metropolitana, però també és el pal de Collserola. Per tant, ha passat molt per alt, no?, ho heu insinuat dient que això condicionava en primer terme perquè s'havia de resoldre primer, però després heu dit que també podríeu començar. M'agradaria potser que aquest tema, que també és important, que si ens donéssiu més explicacions de com l'heu temporalitzat per veure com es resol això i d'una manera definitiva ja es pot actuar, doncs, amb tota la competència, no?, perquè també suposa una afectació important als usuaris de l'escola. D'acord? Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies. Donem resposta a tots aquests temes que han sortit, tant des de BIMSA com la gerència. Comenceu des de BIMSA. Vinga. Com que hi ha moltes paraules i encara queden molts punts del dia... Un segundo. Comentava, faig un repàs dels temes que s'han tractat. Sobre la reflexió que feia la primera aportació, crec que s'escapa una mica de el que estem tractant avui, que és molt concretament aquesta actuació. De manera resumida i per donar dues respostes ràpides, en concret, quan s'ha parlat amb les associacions sí que sembla adequat estirar aquest xiclet, estirar aquest tipus d'urbanisme en tota aquesta zona perimetral que estem ensenyant avui. Que hi ha altres ciutats possibles i altres usos, totalment d'acord. Però en concret amb l'actuació que estem parlant avui, per les converses que hem tingut fins ara, sembla que tothom està d'acord en fer nou allò que ara existeix però que ja té 40 anys. Hi havia una segona intervenció d'un senyor que tenia tota la raó del món, que els plànols expliquen el que expliquen, però ara no me'n recordo qui era, però vostè, exacte. Els plànols són una representació de la realitat, per tant són una reducció, i és una manera d'explicar coses per poder-les explicar a 120 persones o 150 els que siguem a la vegada.
Nosaltres els tècnics sempre aspirem a saber la meitat de lo que els veïns són capaços d'observar, perquè és veritat que quan passeges per la ciutat hi ha coses que de vegades són difícils d'entendre. Per tant, que l'esforç en aquest projecte d'entendre el que existeix ara i d'entendre el que s'ha de proposar perquè sigui el millor, això li asseguro que ho estem posant per la nostra banda. Conèixer el territori, i més en un lloc com aquest, que cada racó és diferent del costat, això no és l'Eixample. L'Eixample és preciosa, però l'Eixample té una regularitat que Montbau en aquest cas no té. Per tant, totalment d'acord. Deixo els temes de zones. Les vorades que peten rodes, ostres, són elements, i ho vèiem a la foto del final, elements que són el de la vorada en concret, com les papereres. Les papereres a tot Barcelona són iguals. Les vorades, no? És a dir, aquestes peces que delimiten les voreres, són iguals a tot Barcelona. Pot ser que surti alguna defectuosa, que en algun punt en concret estiguin molt afilades, però en general són peces mecanitzades que li diuen que el que vol dir és que es tallen amb, doncs això, amb màquina, i que tenen aquestes vores. Si potser hi ha un problema molt concret en alguna peça, insisteixo, potser és aquella peça en concret que no funciona. En tot cas, no és, per entendre's, no és cap invent. Els elements urbans que estem fent servir en aquesta zona són els que s'utilitzen en general a tota la ciutat de Barcelona. Parlàvem dels cables per façana. Un senyor que estava per aquesta zona, em sembla. Dos coses. Tots aquells cables aeris que n'hem parlat abans, aeri vol dir que va d'un pal a un pal, o aquests que estan com a prop de la façana però volant. Tots aquests... Sí, però començava per la part fàcil. Tot aquesta, jo entenc que ja ha quedat clar que tot això se soterra. Tots aquells cables que estan penjats d'una façana, i Vodafone és un exemple clar per anar a curtir ras, és un tema molt complicat. Vostès diran, home, però l'Ajuntament de Barcelona hauria de poder... El que li podem assegurar és que des de l'Ajuntament de Barcelona, cada cop que es fa una intervenció, es parla amb totes les companyies, se les convida i després se les obliga a fer el soterrament d'aquells àmbits en els quals s'actuen, però la realitat, i hem de ser sincers amb això, és que de vegades és possible i de vegades no és possible. Depenem molt, en aquest sentit, de la bona voluntat de les companyies privades, perquè pel fet d'anar grapats per façanes, i sé que bueno, no estarem d'acord, cap dels que estem aquí, però és un tema que és molt complicat. Deixo ja per l'últim el tema dels àmbits, que en tot cas hem pres nota i el comentarà el gerent. Comento molt, molt ràpidament. Tres qüestions, començant per l'última. El que he referit abans de la peça última, l'últim àmbit de l'escola que trepitja propietats d'àrea metropolitana, em referia que no hi haurà problema, diguem-ne, en tramitar endavant el projecte, però té un protocol específic que l'ha de validar l'àrea metropolitana com a propietària d'aquests terrenys. No són de l'Ajuntament i no és com la resta, on si ens posem d'acord com queda el projecte, contractem l'obra i la podem realitzar de manera automàtica. Aquí haurem de fer aquests passos, però no són més a tràmit, diguem-ne, no hem de tenir cap altra problemàtica. I evidentment aquest àmbit, una vegada l'urbanitzem nosaltres, el que s'encarregarà de mantenir-lo serà l'Ajuntament de Barcelona, en aquest cas el districte. En referència als flecos que ha comentat el Toni Mateo, tomamos nota, encargaré que tengamos un coste aproximado de lo que pueden suponer y haremos todo el esfuerzo para que puedan entrar dentro del ámbito. Intentaremos incorporarlos en la secuencia que he comentado de poder actuar en harmonía. Per últim, una mica com a complement del que deia ara el Raül i amb les primeres intervencions que hi ha hagut, evidentment, per això tenim molt interès, en el moment en què ja tenim l'avantprojecte pràcticament fet, poder tractar-lo més en detall amb els veïns de cada àmbit perquè puguin sortir aquestes coses que comentàveu de si hem tastat com funcionava el que s'havia fet prèviament, aquests detalls que heu parlat de voreres, de bancs, etc. No? Jo per això també acabo fent-vos la proposta, i ho faríem mitjançant l'associació de veïns, si us sembla, has comentat de fer esta comissió de seguiment, sí que intentaríamos convocar-nos para diciembre hacer una sentada d'estos tres primers àmbits de l'entorn d'harmonia per a pulir lo que són detalls, diguem-ne, de dia a dia, de lo que no nos gustó, com quedó en otra fase i com mejorarlo para la siguiente. I és veritat que he oblidat un petit detall
relacionat amb els senglars, i és que amb aquests 2,5 milions que ens entrarien en aquests tres àmbits de Harmonia Institut, Harmonia 246 i Harmonia Vaireda, sí que ens donaria per poder fer una barrera antisenglars a la part superior de tot l'àmbit que està colindant a l'escola Baló. Això seria un plus que hem estudiat que pot entrar. Res més. Sí, sobretot, bueno, gràcies pels aclariments i un agraïment especial a la gent de l'escola que també doncs, comentava diferents millores i diferents maneres de participar al projecte. Jo crec que des de l'Associació de Veïns ho han deixat molt clar. Esteu evidentment convidadíssims a participar a totes les sessions que es facin, perquè la idea, o sigui, això és un projecte inicial, ja l'hem anat parlant molt amb l'Associació de Veïns i la idea és concretar-lo perquè sigui el més útil per tothom, tenint en compte, o sigui, què ha funcionat i què no ha funcionat de les anteriors intervencions i sobretot les aportacions que pugueu fer vosaltres. Nosaltres ara estem dibuixant un àmbit d'actuació que ja hemos ido incrementando, Toni, vamos añadiendo trocitos, a ver si podemos hacerle frente, pero ya sabes que se han añadido unos cuantos, ¿no? Los de hoy pues eran nuevos y vamos trabajándolos, pero vaya, que totes les aportacions que pugueu fer des de l'AMPA o des d'altres col·lectius, i també doncs us convidem a l'AMPA i a l'Associació de Veïns a estendre la participació en aquest projecte a l'hora de concretar-lo a altres col·lectius del barri que creieu que poden estar interessats i que poden fer aportacions, perquè la idea és treballar-ho amb tothom per concretar-ho i que aquests diners que tenim per gastar en aquest mandat doncs rendeixin de la millor manera possible i de la manera més útil pels veïns i veïnes del barri. Passem doncs al següent punt. Me n'alegro que aquest punt hagi donat tant de sí, perquè hi ha doncs, moltes coses a fer en aquest projecte. I parlem doncs del bus de barri. Ja des del principi de mandat doncs, ens vam comprometre, és una necessitat flagrant, no? que Montbau, com a barri més envellit de la ciutat i a més el barri, o sigui, barri de muntanya, proper a Collserola, no tingui autobús de barri, i ens vam comprometre a arreglar-ho en aquest mandat. Ja hem començat a fer propostes al respecte i el Pau, el nostre conseller tècnic, us explica una mica com està aquest tema. Sí, de fet, ja ho vam comentar a l'anterior Consell de Barri, nosaltres veiem que aquesta és una necessitat cabdal en un barri com Montbau, amb un percentatge altíssim de gent gran, un barri que queda entre la Ronda, l'Hospital, Collserola i Mundet bastant tancat en si mateix, i un barri que necessita també per l'orografia un servei de mobilitat social, un servei de mobilitat de proximitat. Nosaltres ja amb l'anterior Consell de Barri havíem dit que havíem començat a treballar amb mobilitat i amb TMB el fet de poder dotar el barri de Montbau d'un servei de bus de barri, i nosaltres hem seguit avançant amb aquesta línia. Nosaltres el que hem fet és traslladar a Mobilitat i a TMB, que és l'operador, a la necessitat de fer aquesta dotació, diguem, de servei al barri de Montbau, i que fos un servei que relacioni amb els barris de l'entorn, és a dir, que no sigui un bus de barri només de Montbau, sinó que pugui vincular Montbau, Sant Genís o Montbau i el Parc de Vallhebron, aquests barris més propers. Nosaltres hem demanat que ens faci una proposta o més d'una, i la idea és que nosaltres a finals d'aquest mes, no sé si és el 21, 22, més o menys de novembre, tenim una reunió on tindrem propostes concretes per poder treballar amb els barris. Bàsicament, la idea que hi ha ara sobre la taula és, com sabeu, hi ha un bus que dona servei als barris de per aquí al voltant, que és el 185, que va des de Sant Genís, baixa entre Teixonera, Part de Vallhebron, La Clota,
puja per Horta i va fins a Canyelles. És un autobús que dona servei a uns quants barris i que enteníem que pot ser una bona proposta mirada un recorregut tan llarg i tan embolicat, perquè és un autobús que comença a Sant Genís, creua la Ronda, baixa per Horta, puja per tota l'Eixample d'Horta fent un munt de girs i de voltes i puja fins a Canyelles, a mirar de dividir aquest recorregut en dos i que un dels dos, una de les dues meitats del 185 pogués donar servei a barris que actualment no estan coberts i nosaltres prioritàriament veiem que Montbau ha d'estar cobert per aquest servei de bus de barri, però també veiem que podem parlar d'algun altre barri, com per exemple millorar també el pas per part del Vall d'Hebron o així. Nosaltres ara vam traslladar aquesta necessitat de dotar de bus de barri a Montbau, a Mobilitat i a TMB, amb la línia, no? Si tenim el mapa de Montbau al cap, ara l'únic servei de bus, més enllà de les línies que passen per la Ronda, és a l'UB21, que fa més o menys el sentit de les agulles del rellotge, no? Fa una volta amb sentit horari. La idea seria que algun autobús d'aquest, de dividir diguem el 185 en dos, pogués fer cobrir la zona que no queda coberta per l'autobús UB21 i que també fes el recorregut al revés per donar serveis que es complementessin. Tot això és el que estem treballant actualment amb Mobilitat i amb TMB. Tot això és el que el 20 i molt poc d'aquest mes tindrem una trobada amb TMB i amb Mobilitat. I la nostra idea seria, durant el mes de desembre, poder fer una sentada, crear un grup de treball amb les associacions de veïns dels barris per treballar-ho i mirar de tenir una proposta amb la voluntat que aquest autobús, el servei, comencés l'any vinent i per tant que durant el 2017 ja hi hagués aquest servei en marxa i que fos un servei que donés la millor mobilitat possible al barri de Montbau i, si pot ser, que relligués també amb els barris de l'entorn. Tot això és una mica a grans trets la proposta genèrica. Tot això ho volem treballar amb vosaltres, perquè és una proposta per dotar de servei de bus de barri al barri de Montbau, però també ho volem treballar amb els barris de l'entorn perquè no sigui que dotar de servei de bus de barri a Montbau sigui en perjudici de algú altre. El que volem és millorar el servei d'autobusos aquí al barri de Montbau, però que això no vagi en detriment dels barris de l'entorn. Una mica això és a grans trets la proposta, expressar-vos, diguem, reiterar el compromís aquest de que durant el desembre fer una trobada de treball que ho vehicularíem amb l'associació de veïns i mirar de treballar-ho el més aviat possible i poder impulsar aquesta millora que entenem que és absolutament indispensable pel barri de Montbau. Doncs, si hi ha alguna qüestió sobre el bus de barri, aixequeu les mans, si us plau. Van dues. A veure. Teniu aquí davant. Mira, heu restablit dos o tres parades, però heu deixat una que és primordial, que és la que va des de la residència a la segona fase de Montbau. I us heu passat la maternitat, que ja ens l'hem tret i hem d'anar de la residència fins aquí a la parada del Vall d'Hebron. I clar, aquesta era, jo penso, de les principals, a part de la que heu posat de la segona fase. I aquesta no sé per què ha quedat que no l'heu posada. Jo no ho sé. Per què? Vale. Aquí darrere hi havia una senyora. Yo digo lo mismo, que nos han dejado sin parada de autobús. En cambio están cobrando del parking de la Plaza Zurbarán, de los coches, que cuando viene la familia tienen que ir a aparcar a otro sitio. Y están sacando dinero. Y la acera de Domènech i Montaner está hecha una porquería. Y nadie habla de esta parte de Montbau, la más antigua. De Domènech i Montaner no se habla nada. ¿Eh? Dejaremos de pagar la contribución a ver si así nos hacen caso.
Està parlant una senyora, la podeu deixar parlar? I si hi ha algú altre que vol parlar, aixequeu la mà i us portem el micro. La parada esa del puente. Nada más quiero saber esto. Ponen la de la calle Poesía y la nuestra nos dejan sin parada. Alguno les invito a que vengan al mercado de la Valdebrón y vengan conmigo andando hasta casa. Cuando quieran, los esperaré. No, no cal que se ría, no, que a mí no me hace ninguna gracia. Per aquí hi havia més paraules. Aquí? O aquí, o què? Aquí, aquí, aquí davant, han aixecat? Aquí davant no, hi havia, no sé. No. Allà, allà. Bueno, allà? A mi em sembla una miqueta, no sé, no vergonyós, no per dir vergonyós, però portem molt de temps ja parlant d'aquest tema. Sembla, o sigui, ara ens esteu dient de que, bueno, de que es mirarà, de diferents propostes. Ostres, jo crec que el bus era... I a més ara al final, Pau, que deies sense perjudicar altres barris i tal. Si és que el problema és que aquí el nostre barri és el que està perjudicat des de sempre. O sigui, quan s'han fet altres línies, a nosaltres no s'ha tingut en compte de res, altres busos de barri. I ara estàs plantejant, bueno, us esteu plantejant el mal que podeu fer a lo millor altres barris. Escolta, aquí s'ha de ficar un bus de barri i ja està, i no sé, i de l'antic, el Consell de Barri que es va fer anteriorment, semblava que ja es reuníeu per fer res. Sembla que no s'ha fet absolutament res, no? No sé, jo... No sé, ho veig tot molt lent, hi ha una creació d'una comissió de diferents idees, no sé, ho veig, la veritat. Jo pensava que li fotaríeu més canya a això, i perquè estan la Mercedes, estan el tema, joder, em pensava que fotríeu més canya i que jo tindria... Jo avui em pensava que avui ja diríeu alguna cosa ja clar que teníem el bus, tu, en sèrio. És com dir, bueno, vamos a volver a hablar más, ostres. I a sobre que digueu això, no, sense perjudicar altres barris. Hòstia, si los que estamos perjudicados somos nosotros, tu, no sé. Bueno. Per aquí, hi havia més paraules a aquesta zona? Aixequeu la mà, el Toni sí. Hi havia algú altre? Vale, Toni, gracias. Sí. A ver, yo estaría de acuerdo con el Pau de que el 185 tiene un recorrido muy largo, pero lo que reclaman los vecinos de Montbau es un bus de barri para Montbau. ¿Y por qué reclamamos un bus de barri de Montbau? Pues ya lo veis, porque son gente muy mayor, los más vecinos del barrio, y lo que necesitamos es llegar a donde no llegamos ahora mismo con transporte público. ¿A dónde es eso? Pues ¿dónde están los grandes supers? Hay uno en San Genís y otro en el Parque de Hebrón. ¿Dónde están los mercados? Hay uno en el Valle de Hebrón, entre Taxonera y San Genís, otro en Horta u otro en Cañellas. Correos, en Taxonera. Servicios sociales, en el Parque Valle de Hebrón. El CAP, en la Ronda, pero a 800 metros del barrio. Entonces, el bus de barri que dé servicio al barrio de Montbau no es para conectar Montbau con San Genís. Es para llevar a los vecinos de Montbau a aquellos sitios donde los vecinos de Montbau van y ahora mismo no pueden llegar. Tiene que ser un bus de barri de Montbau, es un vehículo de proximidad. Hay otros barrios en Sarrià que tienen tres bus de barri, da igual. San Genís tiene su bus de barri, Font del Gos tiene su bus de barri, Montbau no tiene bus de barri. Agradecemos que por fin nos ofrezcáis la oportunidad de tener un bus de barri, pero el bus de barri de Montbau tiene que estar pensado para los vecinos de Montbau, no para conectar Montbau con San Genís o Montbau con el Parque de Verón, desde luego. Y lo que comentan las vecinas, que es normal que estén exaltadas, relacionado con el bus, es... la retirada de paradas cuando no tenemos comunicación. San Genís tiene el final del 17, el final del 76. Aquí los agravios comparativos son constantes. Montbau es un barrio pequeño, pero los agravios comparativos son constantes. La parada que se retiró cuando se convirtió a H4, pues se retiraron dos paradas, la de enfrente de Monturió, que se ha recuperado, y la que había en la otra acera, que es absolutamente necesaria para el barrio. Y es al margen del bus de barri, porque es una parada de un bus de ciudad, que comunica la ciudad y que obliga a los vecinos de Montbau, con sus 85 años, a trasladarse casi un kilómetro a la puerta de la ciudad sanitaria o en la acera contraria, cerca del casal de Avis de San Genís. Entonces, son dos temas separados, los dos de movilidad, los dos de autobuses, el bus de barrio, esperemos que se monte pronto esa comisión y que además de información se nos permita participar para hacer aportaciones, y la parada del otro lado de la ronda hay que recuperarla necesariamente, porque... Montbau lo necesita.
Jo començaria per la reflexió més gran, diguem, que feien des de l'associació de veïns. No és que no s'hagi fet res. Precisament ja vam arribar a l'anterior Consell de Barri i diem que treballaríem aquest tema, hem començat a treballar aquest tema, ja tenim alguna proposta de recorregut, però precisament el que volem és fer-ho d'una manera participada i recollint els moviments naturals de la gent de Montbau. No volem venir aquí... Sisplau, jo he escoltat totes les propostes, respostes, preguntes, tot. Deixeu-me contestar. Nosaltres, jo entenc que és una necessitat imperiosa i urgent del barri de Montbau tenir un servei de bus de barri. Precisament com que entenem que és una necessitat imperiosa i urgent del barri de Montbau tenir un bus de barri, és un dels primers temes que hem començat a treballar i que ja havíem començat a treballar abans d'arribar en el Consell de Barri anterior. Nosaltres ara també entendreu que implantar un nou servei d'autobús, sigui un nou servei o sigui dividir una línia en dos, és un tema que s'ha de treballar prou perquè tot funcioni, perquè realment el recorregut respongui a les lògiques de com es mou la gent del barri, perquè no vestim un sant per desvestir-ne un altre, que precisament perquè el barri de Montbau té un perjudici, que és que l'únic servei d'autobús que té és l'UB21, que fa un recorregut amb molt poques parades i que realment hi ha una mancança, com que veiem això, és això el que estem abordant. I això veiem que d'una banda, o nosaltres el que vam plantejar és que aquesta era la necessitat prioritària i vam plantejar l'opció a mobilitat d'estudiar la possibilitat de dividir un autobús que ja existeix en dos i que una de les dues meitats donés servei al barri de Montbau, precisament perquè el barri de Montbau entenem que es relaciona amb el barri de Sant Genís i amb el barri de Vall d'Hebron i per tant entenem que un servei de bus que relligui aquests barris i que doni servei als dos barris, com n'hi ha d'altres, perquè hi ha altres busos de barri que donen servei a més d'un barri, però que doni un bon servei a tots els barris, és l'opció que estem treballant. Nosaltres tenim el compromís d'això, ja us deia, el timing que tenim ara sobre la taula, a finals d'aquest mes, el 20 i pico d'aquest mes, fer aquesta reunió on ja tindrem propostes concretes i abans d'acabar l'any fer aquesta reunió tècnica on puguem veure com donem aquest servei indispensable per les persones que viviu a Montbau. Això per la part del bus de barri. Però no és que no haguem fet res, és que hem anat treballant, per això ho vam posar, el fet de posar-ho a l'ordre del dia és proposta de l'Ajuntament per poder-nos explicar, per poder explicar que estem treballant aquest tema, que és un tema que nosaltres... per nosaltres és una prioritat absoluta en aquest barri i també, deixeu-m'ho dir, com que entenem la lògica especial d'aquest barri per la població envellida que hi ha a Montbau i ja ho deia abans, per l'orografia, pels grans equipaments que tanquen a costat i costat, la Collserola i la Ronda que també tanquen, per tot això és l'únic barri que estem treballant per implantar un bus de barri o per millorar el servei de bus. Tota la resta, el que estem fent és intentar desplegar l'última fase de la nova xarxa de bus i serà un cop es desplegui tota la xarxa que parlarem d'altres temes. Aquí a Montbau hem avançat perquè estem d'acord que és una necessitat absoluta i que ho hem de treballar i que ho hem de treballar allà. Pel que fa a les parades, com sabeu, la nova xarxa de bus el que fa és un servei d'autobusos d'altes prestacions amb unes freqüències millors que les altres línies i això el que es fa és, sobretot amb millores físiques de semaforització, de reserves de carrils exclusius pels autobusos, de tot un seguit de mesures que millorin, diguem, la freqüència i la velocitat perquè els autobusos vagin més ràpid i per tant els veïns i veïnes puguin usar el bus amb unes millors condicions. Això es fa també mirant en alguns llocs on les distàncies entre parades són properes, diguem, es suprimeixen algunes parades. Nosaltres, com que ja ens ho havia traslladat l'associació de veïns, el col·lectiu de gent gran del barri, a l'últim consell ja vam dir que treballaríem perquè veiem que realment al costat muntanya, de les dues parades que hi havia s'havien suprimit i s'havia creat la del mig, recuperar la que s'ha posat sota el pont perquè vèiem que aquesta sí que hi havia una distància
molt gran entre l'anterior, la del Sant Jordi, i la nova. I realment aquí hi havia una distància molt superior a l'altra banda. Nosaltres el que hem fet, i ho hem treballat de manera intensa, és per recuperar la parada del costat muntanya, perquè també enteníem que era la més prioritària, perquè era la que generava més distància a banda i banda, i això és una mica també ho havíem dit. I aleshores, les dues prioritats nostres en matèria d'autobusos era, una banda, recuperar aquesta parada, i ja ho vam dir que ho treballaríem per separat, la de muntanya, i es va recuperar el 29 de setembre, i de l'altra, treballar per impulsar aquest servei de bus de barri. I això és el que hem estat fent. A veure, hi ha més paraules. Crec que la primera que va aixecar la mà és aquella senyora del fons. Sí, la Cristina. Aviam, jo ho dic en sèrio, Pau, jo crec que vosaltres, el vostre llenguatge corporal, per dir alguna cosa, no es correspon amb les paraules que dieu. És a dir, és prioritari, jo entenc... Quan hi ha una cosa prioritària, es soluciona prioritàriament. El que no pot ser és que aquestes persones que hi ha aquí i moltes altres que no poden pujar i no poden venir, no puguin venir ni es puguin bellugar de casa seva perquè no tenen un mitjà de transport. A Barcelona, qualsevol lloc, quan hi ha un problema, quan cau el túnel del Carmel o passa qualsevol cosa i s'ha de fer una actuació prioritària, es fa una actuació prioritària costi el que costi. I aquí no, perquè sempre pensem i sempre treballem. Quants mesos fa que vam fer l'altre Consell de Barri? És que ja treballeu llavors. Collons, perdó amb l'expressió del Narcís, però fem alguna cosa. Sí, per què no poseu una línia? Intenteu fer alguna cosa perquè algú vegi que realment esteu fent alguna cosa. Jo no dubto que treballeu. Jo també treballo a l'administració i moltes vegades no es veu el que fem. No dubto que treballeu. Però si és prioritari, solventem-ho prioritàriament. És que no ho entenc, no entenc que cada vegada que venim aquí... És que em dóna la sensació que és el dia de la marmota. Venim aquí i sempre, no, estem treballant, és que farem, és que no sé què. Jo no he vingut cap vegada que ens digueu, ei, teniu el bus de barri a la porta, teniu el no sé què a la porta. No, treballem, farem, veurem, a senglars, una barrera... Sempre estem igual. Jo us ho dic en sèrio i recolzo totalment les paraules del meu company Narcís i de tots els altres que han parlat. Però jo, com a membre de l'associació de veïns, penso que la gent, els voluntaris dels barris, que són els vostres ulls i que us ajuden a gestionar la ciutat, els hauríeu de fer l'onada. Vale? I jo no tinc aquesta sensació. Tinc la sensació de que només ens poseu pals a les rodes moltes vegades i que anem picant pedra cada dia i cada dia el mateix i cada dia preguntem el mateix i cada dia diem el mateix. Quin és el límit? Quin és el topall? Fins a quan? Quan hem d'esperar perquè feu alguna coseta que es visualitzi? No dic que no treballeu, alguna cosa que algun dia digueu, ei, que han vingut els Reis, us hem posat un bus. Vale? Simplement és això. Algun dia tindrem aquesta sorpresa, perquè jo de veritat us ho dic, que estic començant a tirar la tovallola. Punt, ja està. No us veieu, no us veieu. Vine, Madeu, vine. Aviam, sisplau, les persones grans, com més edat tingueu, aixequeu-se, sisplau. Aixequeu-se. Veniu aquí, sisplau. Tota persona que tingui problema de caminar, que tingui ja certa edat i tal, apropeu-vos aquí. Sisplau, mireu els nostres representants. Mireu-los bé, mireu-los als ulls. I aquells us mirin als ulls. Mireu, l'altra vegada, l'últim Consell de Barri, us vaig posar menys bonic, us vaig dir de tot. Ara us dono les gràcies perquè per lo menys ens heu tornat una parada que no tenia que haver desaparegut mai. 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 És igual. Uns metres més, uns metres menys. Ara vull que els digueu als ulls, mirant-los els ulls amb ells, que aquesta parada de la maternitat no la tindrem mai. Perquè és el que ens esteu dient. Aviam si teniu els nassos, la valentia, o teniu la consciència, si és que en teniu, a dir-li a totes aquestes persones, vale,
que esperareu que quan acabi la xarxa, llavors estudiareu, llavors dieu-los a la cara, si us plau, però digueu-los que no la tindrem, perquè ens esteu dient que no la tindrem. I no ens digueu la distància de les parades, quan ara, des de que es va posar les línies aquestes, a l'H4, a la maquinista en té dos. En té dos de parades. No una, no, dos. Perquè si haguéssim posat una al mig, diríem vale. Però no, dos, una al principi i una al final. Si agafes el 21, com hi haurà en altres línies, a la zona de la Sagrada Família, una cada cruïlla n'hi ha una. Vale? Més o menys. I aquí no podem tindre unes de prop, perquè no traieu la de la residència. Traieu la de la residència, que vinguin a buscar-la a Montbau. Vale? O sigui, llavors tornarem a estar amb les distàncies correctes, però no sempre seran els mateixos els que rebin les conseqüències. Dieu-los-hi a la cara que demà passat l'altre i l'altre i l'altre, aquí vàrem tardar més de mig any en recuperar la parada, digueu-los-hi a la cara que esperarem que acabem. Que quantes persones d'aquestes esteu condenant a que no poden anar a buscar l'autobús? O el sacrifici? Dieu-los-hi a la cara si teniu nassos. Toqueu-la via amb la consciència, si és que en teniu. Perquè aquí ja no és problema de distàncies ni res. I esteu parlant de la gent gran. Aquí la teniu, una representació de la gent gran de Montbau. Dieu-li que no tenim escales, no tenim centre cívic, no tenim casal, no tenim parada. Una cosa tan senzilla com fotre un pal, com fotre un pal i deixar que pari. Ojo, i aquella parada, moltes vegades l'autobús està parat al semàfor. Moltes vegades. O sigui, que per favor, si teniu consciència, poseu-vos allà demà a la parada. Vale? Escolteu, a molta gent de la que està aquí l'esteu fastidiant cada dia. Un moment. Qui vulgui parlar, que agafi el micro, si us plau. Hi han més paraules, aixequeu les mans, si us plau. Potser hi ha gent asseguda que vol parlar i no la veig. Hi ha gent cridant. No la veiem. Sí, sí, però hem de callar la resta perquè si no, sí. No se sent. Si us plau, hi ha una senyora que vol parlar, la podem escoltar? Si us plau. Jo el que us voldria. Així, faci així. Posis el... Aquí? Sí, no, ja, però no. No, bueno. Sí, però així. Cap a la boca. No, així no. No toqui. Bueno. Així. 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 Això mateix. Bueno, escolta, jo el que us volia dir és que la parada aquesta que hi ha al silenci, metro... Silenci, sisplau, que està parlant una veïna. Escolteu-la. La parada que hi ha al metro, si ja està al metro, aquesta parada la podríeu posar amb aquest puesto que diuen de sota del pont, que hi ha el semàforo. És canviar-la uns metros, perquè hi ha el metro, hi ha la parada, jo no l'entenc, que la traguéssiu d'allà i l'haguéssiu posat aquí al metro. És córrer-la uns metros només, i no cal posar-ne una altra més. És córrer aquesta cap al puesto que ja estava abans. I la del carrer Harmonia, que sota Monturiol, la veu posada sota el pont, que el pont ja queda una mica apartat de la zona aquesta que voleu arreglar ara, que quedava el puesto que estava abans, és el puesto que li correspondia. Haveu dit que hi havia aigua, que hi havia xarcos, és veritat, quan plou hi ve un dels cotxes, esquitxen, a l'autobús no, perquè l'autobús ja ho sap i va poquet a poquet, però això arregleu-lo, perquè si és que hi ha un xarco d'aigua és per alguna raó de que els clavarans... Sisplau, està parlant una veïna. Crec que mereix el mateix respecte que tots els veïns que han parlat prèviament. Que els clavarans, si no funcionen, que els facin funcionar. I torneu a posar la parada al lloc que estava, perquè aquí sota del pont no hi ha res. No esperi. Esperi, que hi ha més persones que volen... Jo ja no vull dir res més, jo us volia dir això. Moltes gràcies. Està desenrotllant-se, està desenroscant-se el micro. No, però un segon, parlem d'un en un, perquè si no això és una mica desgavell. Aixequeu la mà els que vulgueu parlar i us aproparan al micro. No, que sí queda todo grabado.
Ah, així saldrà parlo, en el vídeo. M'assentes? Però la resta, sisplau, sisplau, que callem un moment. Podeu escoltar les veïnes que volen mireu, prendre la paraula? Mireu, la parada aquesta que diu ja se sent. És a la cantonada de Montbau. O sigui, Montbau és com aquesta. Ja han posat una parada allà i una altra a l'altre cantó. I aquí a Montbau no tenen entrada. Però pensa que aquí estan robant molt. Tenim por les zones, perquè quan venim d'allà, a no haver parada, tenim que caminar. I ara ve l'hivern. I ara ve la foscor. I no han arreglat res. Una altra cosa. Quan jo vaig vindre aquí, me'n van dir... Cerquita, el micro no, cerquita. No, no se preocupe, que esta subida, quan vostè sea major, tindran les escaleres automàtiques. Vaig vindre amb 35 anys. Tinc 90 i encara no les he vista. Ni l'han preparat. Tu creus que les veuré? Eh? 90. O sea que ja pots dir tu que n'hi ha una senyora que té ganes de veure l'escalet. Aunque posin una central, ja no demanem una cada cap. Una central. Una vegada que si ja estem a dalt... Després parlem d'escales. Seguim amb el tema de l'autobús que estàvem parlant. És que és tot igual. Sí, sí, té tot molta relació. Perquè, escolta, si no tenim autobús, tenim que caminar... Com que crec que hi ha molta gent que vol parar de parada, acabem amb el tema de les parades i del bus de barri. Aquesta parada és perquè tenim, és la més propa que tenim per vindre aquí. És igual, és igual. Escolti. Sí, a veure... Hi ha molta gent que vol parlar i amb totes vostès aquí davant ni les veuen intervenir ni res. Podeu deixar lliure el pas perquè la resta dels veïns puguin veure, sisplau. Perdoneu. Que hi han veïns que volen parlar i estan allà darrere i amb tots vostès aquí davant no veuen res. I la veritat és que aquest moment ha servit perquè marxi molta gent i és una llàstima perquè hi havia molta gent que volia intervenir. Aquest senyor volia parlar. Aixequeu les mans, sisplau, els que vulgueu. No, no, sobre l'autobús, sobre el bus de barri. Jo crec que queda claríssim, per això. Vale, sobre aquest... l'autobús? Sí, no, hi havia un senyor al darrere. Vale, vale. Dic, sobre l'autobús, que vinc de la residència de buscar medicaments i tinc que venir des de la residència fins aquí caminant. Sí. Vale. I si està al pont, l'autobús, puc baixar fins al pont i no tinc que caminar tot aquest tros. És veritat o no? Vale, moltes gràcies. Aquest senyor era l'últim que volia intervenir? Jo... Bueno, sobre el bus de barri? Sí, el bus del barri, todo lo que se ha hablado y se ha comentado lo veo correctamente de que se ponga por todos lados. Pero no, sisplau, està intervenint un veí. Pero el bus del barri... Deixeu-lo parlar. Sí, el bus del barri está bien que se ponga por todas las partes, pero resulta que la gente, las personas que viven a la parte alta vivimos de Montbau, tenemos que bajar a comprar y hacer cosas a la parte baja. El autobús no nos va a subir a la mitad, porque va a subir por un lado y bajar por otro. Y eso. Hemos de hacer hincapié, que también es comunicación, y tanto más que el autobús, en las escaleras automáticas. Es imprescindible. Es la segunda o tercera vez que lo digo aquí a... Y es imprescindible. Están poniéndolas en cualquier parte. Están poniendo ascensores donde no hacen falta. Donde no hacen falta, prácticamente. En el pontódromo famoso, que muchos lo sabemos dónde está, ponen que se han gastado un montón de dinero que no se utiliza. Coño, vamos a que se hagan unas escaleras automáticas en Montbau. Para bajar de aquí a comprar una patata allá abajo, hay personas que aún pueden bajar, pero la mayoría, como lo estamos comprobando aquí, no pueden bajar o no podemos. Entonces, el autobús que tengo que ir a cogerle allí, ahí al otro lado, muy bien, que venga y da la vuelta por donde sea. Pero, ¿cómo se reparte la gente que vive por el centro? Tiene que subir o bajar a coger el autobús. Hay que poner escaleras automáticas que se están poniendo en todas las partes.
y es muy sencillo y no es tan caro ponerlas, creo yo. Vamos, yo no sé si la gente compartirá esto conmigo o no, porque el autobús, y a lo mejor tarda un cuarto de hora al venir, por decir algo, no sabemos lo que tardarán. O media hora. La escalera automática está funcionando constantemente. Para subir de la explanada de Montbau aquí, pues cuando una persona con 80 años, por muy bien que esté, sube con la lengua afuera. Vamos, y más jóvenes. Yo creo que es una cosa que es por donde tenemos que hacer más hincapié, yo para mí, más que el autobús incluso. Más que el autobús también. Pero para mí es más. Un par de líneas de escaleras, una para esta zona y otra por la otra. Y quedaría muy comunicado la zona de Montbau. Aparte del autobús, que no lo descarto, lo apoyo. Pero apoyo más las escaleras automáticas. Que las personas tenemos que ir a una parada o a otra. No las van a poner cada 100 metros, ¿eh? Eso está claro. No nos engañemos con el autobús del barrio. Que no nos lo van a poner a 100 metros de nuestra puerta, ¿eh? Por muchos recorridos que haga. Cuando las escaleras sí podían estar más cerca y más cómodas. Gracias. Vale. Doncs, moltes gràcies. Bé, totes les qüestions relatives al bus de barrio, yo sé que se hace lento, porque no es un proceso que podamos traer ni buses nuevos ni modificaciones de recorrido que necesitan de nuevos recursos, pues lamentablemente ni son de hoy para mañana ni son de hoy para unos meses. Nosotros, precisamente, como teníamos muy claro que Montbau tenía que tener un bus de barrio, nos hemos puesto a trabajar en ello desde el primer día y estamos trabajando recorridos para poder tener ese autobús. Yo me encantaría que fuera más rápido, pero no creo que se haya afrontado antes en otro mandato. Y precisamente nosotros, desde que hemos llegado, hemos dicho que tendremos un bus de barrio. O sea, pues sí, intentemos hacerlo lo más rápido posible. Creo que Pau lo ha explicado muy claro, que se está afrontando en este barrio antes que en ningún otro de la ciudad. Por lo tanto, sí se está priorizando, sí se está actuando, sí se está pensando en Montbau y se está invirtiendo en Montbau. Y los resultados, pues lamentablemente, no son inmediatos. Pero estamos trabajando para tener ese autobús de barrio, y Pau lo ha comentado, para el año siguiente. Un autobús de barrio lo que hace es cubrir demandas de movilidad de proximidad. Por lo tanto, sus paradas sí están muy cercanas, porque son precisamente para eso, y sí sirven para distribuir a la gente por el barrio. Por eso es un servicio idóneo para un espacio como este. Luego tenemos otras líneas, que son las líneas de largo recorrido, con las que ese autobús de barrio comunicará. Y no será necesario ir andando a esas paradas o volver andando de esas paradas, porque tendremos el autobús de barrio que nos va a llevar. ¿De acuerdo? En todo caso, a lo mejor sí que es posible, y alguien lo ha comentado, mover alguna de las paradas actuales o moverla, porque comentaban cuestiones de seguridad o que hay o que se llena de agua, cuestiones que dificultan especialmente a la gente mayor, y eso lo podemos estudiar. Pero el objetivo es tener... Sí, toda la cuesta. Gracias. El objetivo es poder tener ese autobús... No, momentito. Le he escuchado a usted y de hecho he hecho callar al resto para que todo el mundo le pudiera escuchar. Ahora, por favor, escuche la respuesta si es que le interesa, si no, no hubiera formulado una pregunta. Hemos intentado tener este autobús lo más rápido posible y lo vais a tener antes que ningún otro barrio de la ciudad. Si eso no es priorizar, pues yo no conozco otra definición de priorización. Y repito, ese autobús está para solucionar la movilidad de proximidad, no está para hacer recorridos rápidos como harán las otras líneas que vamos a desplegar por toda la ciudad. Pero el interés de ese autobús es comunicar espacios que tienen unas pendientes complicadas, poder hacerlo pues cómodamente y además conectar con las otras líneas que nos van a llevar más lejos si queremos. Pero sobre todo, con ese autobús, cubrir los recorridos cotidianos. Tony lo ha explicado bien, ahora no le veo. Poder llegar a ese autobús a los sitios cotidianos donde se va preferentemente la gente de Montbau. Y los sitios que queden más lejos, que ese autobús
los comunique para poder cambiar de parada e irse a cualquier otro lugar de Barcelona. Y eso es en lo que estamos trabajando. Y por eso también recuperamos la parada del bus anterior, porque se situó como una demanda prioritaria. Y nosotros, ya antes del anterior Consell de Barri, de hecho en la reunión ya explicamos que teníamos una reunión para tratar ese punto, porque es una cuestión que ya se nos había comunicado. Pues seguimos trabajando. Lamentamos no poder hacerlo más rápido, pero estamos trabajando en todos los barrios de Barcelona para mejorar la movilidad y este será el primero. Por algo es el más envejecido. Sí, sí. Un momentito. Es que, si alguien... Perdone. El punto del orden del día, hablamos de autobuses. Y usted ha hablado de escaleras, pero es que estábamos hablando de autobuses. Sí, no. El punto... Sí, que todo tiene relación, pero el punto del orden del día, estábamos hablando de autobuses. Por eso hablamos de autobuses. No, un segon. No comencem a cridar-nos, perquè... Yo le cuento lo que el orden del día ponía era autobuses de barri. Entonces... No, el orden del día hablaba de una cosa. Es muy importante hablar de escaleras mecánicas, si es que es verdad, pero por eso respondemos sobre el tema que se... un segundo, por favor. Estábamos hablando en el Consell de Barri de Montbau de hoy, había un punto del orden del día que era bus de barri. Se ha explicado el tema del bus de barri. Además, un segundo, por favor. Había una derivada del servicio de autobuses de la movilidad en Montbau que era la parada. Y hemos hablado del servicio de autobuses, pero era esto el punto que estábamos tratando. Ha quedado clarísimo la exposición de las vecinas y los vecinos que han hecho. Con lo cual, yo lo que diría es, si os parece, vamos a pasar al siguiente punto, que había más temas para tratar, para que así podemos llegar al punto abierto, que queda solo un punto muy breve y luego pasamos al torno verde, porque hay muchos temas que son de interés de todos los vecinos y vecinas. Por ejemplo, las escaleras mecánicas saldrán seguro. Entonces, yo si os parece, hacemos esto, pasamos al siguiente punto del orden del día y enseguida ya llegamos al turno verde a paraules para hablar de escaleras mecàniques o de lo que se considere conveniente. Doncs el tema dels senglars, que també els veïns havien demanat introduir-lo a l'ordre del dia i que és una preocupació doncs, aquí a Montbau, a més de fet, nosaltres teníem la proposta, no, com que és una qüestió amb la que estem treballant i que ja estem trobant doncs, solucions adequades, doncs us volíem explicar què és el que estem fent ja ara mateix i què és el que plantegem ampliar aquesta opció. En aquest cas, aquesta qüestió la porta l'Eduard Vicente, que és el nostre expert màxim en senglars al districte, i ell us explicarà què és el que s'està fent. Tenim una foto. I ens han posat una foto molt cuqui dels senglars. Gràcies. Los amos de la noche. Som vecinos d'aquí. No, seguint una mica el que havíem comentat en anteriors sessions, per situar-ho molt breument, és un tema que, com ha molt bé explicat la regidora, també té un grau d'importància i que estem treballant conjuntament l'Ajuntament amb el Consorci del Parc de Collserola i la Generalitat de Catalunya, perquè cadascú té, diguem-ne, el seu àmbit de competència, el que és el Departament de Ramaderia i Pesca. Aleshores, sí que us vaig explicar ja fa un temps que el Consorci té aproximadament censats 1.500 exemplars de porcs senglars, a tot el parc de Collserola, a tota l'extensió, i que totes les administracions estan d'acord en fer accions al màxim de contundents per reduir aquesta població. Amb això estem d'acord i amb això començaríem a treballar. Això que va quedar ja clar i decidit, diguem-ne, abans de l'estiu, va provocar el fer una prova pilot que vam tenir al districte d'Horta-Guinardó dins de tota la ciutat, només al nostre districte, i la vam ubicar
concretament al costat de la Font del Gos, per un sistema nou que no s'havia provat mai, no s'havia tastat a la nostra ciutat, per fer caceres, un sistema de trampa amb una xarxa que s'activa a distància quan els animals s'acosten a ella. Es va fer una prova pilot durant el mes d'agost i setembre. La prova ha estat satisfactòria, es van fer amb tres tongades separades i totes en conjunt. En un marge de pràcticament 4 o 5 setmanes va permetre caçar 50 exemplars de porc senglars que van poder ser anestesiats en aquell moment i sacrificats en aquell moment, d'acord sempre amb tota la normativa per actuar tal com diu la llei, diguem-ne, contra els animals, a efectes de minimitzar el seu patiment. I ara a la tardor, havent fet aquesta prova que per l'Ajuntament de Barcelona ha estat exitosa, s'estan fent uns graus de comparació amb un altre sistema que havíem tingut de cacera amb gàbies que havien sigut menys eficients, no donaven tanta cacera de tants exemplars i a més, diguem-ne entre cometes, que maltractaven més els animals. Això s'està, diguem-ne, concluint aquesta fase de prova en grau positiu, i el que ara planificarem és per l'any que ve, perquè tots els experts també ens diuen que els moments més propicis per reactivar aquestes trampes és entre abril i octubre durant l'any, té molta més eficàcia que posar-les ara al gener o al desembre. Sí que miraríem el pla d'acció per ja desplegar d'una manera més potent aquests punts de cacera al districte, amb una visió també de fer-ho a la resta de la ciutat. Però és veritat que des de l'àrea central estem prioritzant, per lo que tots sabeu i com sempre ens dieu, a l'àmbit d'aquest districte. Aleshores, també per últim, donar una, també una informació. Nosaltres, dues informacions més. Una és la cacera, tenim un sistema, ha funcionat bé i el continuarem fent servir. Un segon és que durant aquests mesos d'octubre i novembre acabarem de fer desbrossada, una neteja específica a l'entorn de Collserola, amb la franja, en aquest cas de Montbau, però de tots els barris de muntanya que tenim amb Collserola, anti-senglars, en el sentit de que al deixar netes franges del bosc impedim que aquests animals facin servir aquests matolls o aquest verd com a habitatge, no sé si m'explico. Ells fan servir tot aquest matoll arbustatge com si fos habitatge per ells i ho tenen per amagar-se i d'allà baixar a la ciutat. Aquesta neteja s'està fent ara a l'octubre i novembre, que està multiplicant sensiblement les hectàrees de neteja que estem fent. I per últim, una tercera acció que ja treballarem per l'any que ve i la seguirem compartint és la següent. Totes aquestes tasques de treballar versus els porcs senglars, l'Ajuntament de Barcelona les té conveniades, les té concertades amb equips de veterinaris de la Universitat Autònoma. Fins ara aquests equips ens donaven tres serveis puntuals. Un, el que és l'actuació reactiva, quan algú truca, escolta, és que hi ha un bitxo suelto al Pla de Montbau i s'ha de capturar. Evidentment, s'hi posen els nostres serveis de Guàrdia Urbana, però a nivell també de tècnics veterinaris venen aquests serveis de la Universitat Autònoma. Fan aquest servei de captures reactives, fan també el que són anàlisis científics de com van les captures dels animals amb anàlisis de sang, etc. I fan també un servei que és orientar-nos amb aquestes àrees de desbrossada que us he explicat abans. Ells saben, coneixen la conducta dels animals i ens diuen la superfície que s'ha de treballar, etc. Fins ara ens feien aquests serveis els continuaran fent i hem incorporat un de nou per treballar-lo l'any que ve i també el 2018, aquest concert que tenim amb la Universitat Autònoma serà pels propers dos anys, que creiem que és molt important perquè serà tot el pla, diguem-ne, de reducció de lo que és l'oferta alimentícia als animals. És a dir, també treballarem amb aquests serveis, i aquí sí que caldrà una complicitat important veïnal, com restringir i limitar el fet de donar de menjar a aquests animals. Bé, com veieu, aquestes són les mesures que estem desplegant. Evidentment, aquesta prova pilot de les trampes no ha suposat una davallada de la contenció dels senglars, però sí que tenim dades, curiosament, del mes de setembre d'aquest any, comparades amb el mes de setembre de l'any passat,
I així com a la resta dels districtes, les incidències que tenim per senglars es mantenen i en alguns casos han pujat, a Horta-Guinardó tenim que dir que tenim aquests indicadors de que comparant el setembre de l'any passat del 2015 amb els d'aquest any, l'any passat teníem incidències, vam tenir 60, aquest any amb el que és setembre les hem tancat amb 40. No té un efecte, evidentment, però aquest és el camí, aquest és el camí que estem treballant i que creiem amb tota convicció que serà el correcte per anar encarrilant aquesta problemàtica. Doncs, si hi ha preguntes al respecte... A veure, sobre el tema dels senglars, comencem, fem així i comencem. Bueno, pues sí, de acuerdo. Si todo el mundo está de acuerdo, que empiece Toni siempre. Y hacemos de ahí hacia allá. Venga. Sí, a ver, como ya habréis comprobado, el equilibrio estaba muy justo, estamos en la cuerda floja, o sea, estamos o por tirar la chaqueta e irnos y dejaros solos, o por quemar las naves, porque la realidad es que yo estaba por poneros la otra presentación, la alternativa esta, que es la de el Consell de Barri del 23 de noviembre de 2015, porque todos los temas que han salido aquí hoy, todos, absolutamente todos, salieron en el Consell de Barri del 23 de noviembre de 2015, todos. Y tenía 180 diapositivas. O sea, hemos probado todas las alternativas posibles para haceros llegar el mensaje. Toni, ahora no hablamos de los senglars. Sí, vamos a hablar de los senglars. Por favor, que queda, es el último punto, sí, sí. Y luego vamos al turno abierto. Vamos a hablar de los senglars. La realidad es que los números que maneja Eduard no son reales. En el 2014 estuvimos en una reunión en Medio Ambiente, en Torrent de l'Olla, y se hablaba de 2.300 ejemplares. El senglar no tiene depredador de ningún tipo y en las calles de Montbau, cada día, y si queréis, bajamos, hacemos una prueba, nos apostamos una cena y bajamos y en media hora encontraremos senglars en el barrio de Montbau. En media hora. Cada día están. Las manadas completas en Montbau. Sisplau, deixeu parlar al Toni, sisplau. El tema de las jaulas no funciona, es un tema experimental, sí, está muy bien. Y el tema de las barreras, si miráis por internet os daréis cuenta que tampoco funcionan. Los senglars no son tontos. La realidad es esa, la realidad es que estamos en otro tema que, como decía Cristina, es que claro, siempre sí, estamos mirando, hacemos muchos estudios, miramos para aquí y para allá y no hay alternativa. Y lo que os sugerían en el Consell de Barri de 2015, o lo promocionamos turísticamente o lo reconocemos socialmente y ponemos una señal de prohibido senglars. La realidad es que no tenemos respuesta. Como siempre, en esto no tenemos una respuesta que nos convenza. Y la respuesta es esta. Podríamos haber sacado fotos del barrio cada día. Eso es la carretera de la Rabassada este sábado. ¿Veis lo que hay? Hay un señor tirado en la acera, hay una moto tirada al lado y el detalle es ese. Hay un senglar y una moto tirada al lado. Eso ha ocurrido en la carretera de la Rabassada este sábado pasado. Y eso es lo que viene pasando. Lo que ocurre es que como no pasa en el centro de la ciudad, sino que pasa en la periferia, allí en el barrio de Montbau, pues no pasa nada. Y con eso estamos conviviendo todos los días desde hace un montón de años. Y yo insisto, me juego una mecena con todos los de la mesa a que en media hora bajamos y encontramos una manada de senglars en el barrio, seguro. Pero convivimos con ello y todo el mundo, sí, está haciendo estudios y avanzamos y vale, muy bien, ahí estamos. Quemaos. Vale. Aquesta senyora d'allà volia parlar i fem ordenadet. Jo he demanat la paraula abans del Toni, inclús. Ja, però hi ha una veïna que no ha parlat i tu has parlat. Només vull parlar del tema de senglars. Però bueno, molt curt, sisplau. És que hi ha gent que encara no ha pres la paraula. He aixecat la mà abans que tothom. Estava parlant, ella estava parlant i he aixecat jo la mà abans que tots els altres. És un segon. Només. Amb el tema dels senglars, simplement vull comentar una cosa. Estem parlant, i l'Eduard ha parlat de tres mesures. Hi ha coses molt més evidents que hem parlat moltes vegades que no s'estan fent. On estan les papereres d'antibolcatge? Vale? Parlem de no donar de menjar als senglars, però és que no cal que els hi donem, és que se'l busquen. I hem parlat 50.000 milions de vegades de les papereres antibolcatge. És una mesura molt senzilla, és canviar una paperera per l'altra. I si és prioritari, fem-ho prioritari. Tornem al mateix d'abans, tot és prioritari, però sempre estem treballant. I les coses no arriben mai. Per tant, papereres d'antibolcatge, anem fent petites actuacions, que mentre tot l'altre i els veterinaris pensen i les coses...
puguin funcionar i no ens aixequem cada matí trobant tota la brossa i tota la porqueria per terra, perquè tots els senglars volquen les papereres, perquè no són tontos, perquè passen per darrere de les tanques i perquè volquen les papereres, es busquen el menjar, no cal que els hi donem nosaltres. Punt. Doncs vinga, allà hi ha una veïna que encara no ha parlat i anem fent cap allà. Sobre el tema dels senglars, eh? Sí, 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 lo de los senglars. Estoy de acuerdo con todo lo que han dicho ellos. Perfecto. Yo además tengo emails de respuestas vuestras sobre los senglars. Yo en la puerta de mi casa no he podido salir, vivo en una planta baja, porque no uno, cuatro y cinco. Encima tengo un parque infantil que no está vallado. No sé si alguno de vosotros me ha contestado. Hay muchos parques infantiles que no están vallados en Montbau. Los senglars se mean, se cagan, se rebozan. Y al día siguiente, los niños pequeñitos están jugando en esa arena y en esa tierra. Contestación vuestra es que la normativa no exige vallar los parques. En Barcelona están casi todos los parques vallados, infantiles. Vuestro compañero ha hecho antes un... Bueno, ha hablado del resto de Barcelona, que cuando lo de los coches, ¿no? Que se pinchan las ruedas, los bordillos, están todos los bordillos en toda Barcelona iguales y no pasa nada. Y las papeleras también, no se vuelcan, no hay ningún problema y nosotros nos quejamos. Nos quejamos porque no hay un sanglá, como ha dicho este señor. Hay muchos sanglás. Y en agosto no se podía estar en Barcelona. Y en las fiestas de Montbau estaba la Guardia Urbana. Y los sanglás estaban por allí, porque a mí me dicen que tengo que llamar a la Guardia Urbana. En las fiestas de Montbau teníamos Guardia Urbana en el barrio, pero sanglás también. Yo tuve que correr con mi pizza porque me venían detrás, ¿vale? Y estaba la Guardia Urbana en el barrio presente. No funciona el sistema. Están trabajando hace muchos meses. Tengo los emails, pero no hacen nada. Lo siento. Més paraules, sisplau. Per aquí n'hi havia un parell més. Bueno, yo lo mismo, tal vez me voy a repetir, pero quiero transmitir aquí lo peligrosos que son los sanglars y que toméis mucho interés en esto, porque realmente esta Collserola está plagado de por sanglars y son muy peligrosos. Esto a nosotros se nos puso en la rabasada, se nos tiró un por sanglar por la montaña, por aquí. Algo tenéis que hacer de una manera muy seria porque es muy peligroso para la gente. Y están hasta el Valle de Hebrón, está foceado. Montbau, donde el gimnasio, toda Collserola. Bueno, yo lo único que puedo deciros es que por favor pongáis mucho interés. Redadas, yo sé que en otros sitios, yo soy de Navarra, en Navarra se hacen cantidad de redadas. Aquí creo que se llama redadas, no. Bueno, tiene un... Batidas. Yo aquí no. Sé que se han hecho por sol y aire, me lo han dicho. Pero por aquí no se oye. Algo se podría hacer que sea efectivo. Son muy peligrosos. Nada más. Muchas gracias. Había... Un momentito. Ya le llegará el... ¿Ya le llegará el micro? Yo no necesito micro. Sí, sí, tothom. Yo vivo en la calle Armonía, número 33, y cada noche veo tres grandotes y seis pequeños. ¿Eh? Y cuando bajan del autobús, que vienen al 31, 33, 35, le hacen fotos. Acérquese el micro así. Y no le hacen daño a nadie. Acérquese el micro así. Y no le hacen daño a nadie, ¿eh? Y pasan cada noche, veo de 10 a 12 cada noche, vivo en un 9. Y como padezco de insomnio, estoy allí mirándolo y veo como le hacen fotos a 3 metros y no le embiste nunca a nadie. Pero cada noche baja y aquí no viene ni urbano ni viene nadie a llevárselo. Perdone. Muchas gracias. A ver, por allí. No, allí al fondo, allí al fondo. Hola. Vale. Referent als senglars, torno a repetir el mateix. No esteu fent res, perquè aquí vareu dir que en posaríeu dos gàbies, no s'han posat, i penseu que si crien dos vegades l'any, si abans n'hi havien 70 o 80 per aquí, ara multipliquem això. Jo pràcticament cada dia, això que ha dit de desbrossar el bosc, vale?
amb això està, pot estar bé, però aquí hi ha una incongruència. Si ara tu agafes i vas de Sant Cebrià, dones la volta per darrere a Montbau i vas a parar a la Cantera, veuràs que han desbrossat el bosc amunt i avall, però uns metres. I llavors queda tota una zona que està totalment bruta i que quan jo quasi cada dia em trobem amb una persona que porta un gos caçador. Pues cada dia detecto els senglars. Cada dia. Més amunt, més avall. O sigui, que estan desbrossant, sí, a 10 metres poder del camí. Però, i la resta? La que baixa fins a baix? Aquesta no l'estan desbrossant, només el tros del camí. I allà hi ha senglars. I cada matí us invito a la que la trobeu a una persona amb un gos caçador, ja està liat el pollastre. Ahir mateix, al dematí, ens hi vàrem trobar. No veieu el follon que valia? Gos i senglar. O sigui, però si es desbrossen, que desbrossin tot, perquè si deixen una zona al mig boscosa com està, no serveix per gran cosa. Al contrari, encara els estan empenyent més cap avall. Vull dir, que això o ho fan bé, o francament, no val la pena. Aleshores, tornem a estar el mateix. Prometeu, dieu que farem coses, però ja portem dos anys amb vosaltres dient exactament el mateix. I ara, a sobre, tindrem que esperar el mes de no sé quan perquè feu alguna cosa. A lo millor, ahir mateix, anava a sortir de casa, visc aquí, i la veïna em diu, no surtis, que n'hi ha tres com a cavalls. N'hi havia tres que cada un pesava 70 o 80 quilos, com a mínim. Tres, aquí davant. I això és constant. En fi, quan vulgueu, ja fareu. El que diu la senyora no fan res, però fa uns 5 anys varen deixar amb una persona a baix, al costat de la... ja ho he dit altres vegades, al costat del gimnàs, 2 anys de baixa. 2 anys de baixa. Vale? I es va lliurar de que no el matessin perquè els veïns els varen espantar. No fan mai res, però... vale? 2 anys de baixa està, va estar. O sigui, aviam, el que tots els que penseu, aviam si us agradaria que us passés a vosaltres. Impressionen, eh? I més venen a tu perquè venen a buscar coses. Fa 3 setmanes, un mes, estàvem al costat del llac, en varen passar 7 o 8. Doncs venien a nosaltres a buscar halà. I els vam tindre allà. Mira, si són petits, mira, fan gràcia, però quan et ve la bèstia de 70, 80 o 90 quilos, ara esperarem a no sé quan que poseu solució. Vale. Al seu costat hi havia un, aquí, hi havia un senyor. Hi ha alguna paraula més sobre senglars? Vale, doncs és... bueno, aquella senyora serà l'última. Jo quiero decir... sobre los jabalís, Sí, de los jabalís. Un par de cositas nada más. Bueno... alguno me ha visto que hace poco salía en la televisión también, pero bueno, hablando de los jabalíes, de los senglars. La semana pasada, sin ir más lejos, yo me quedé en la calle Benlliure a un palmo de uno que como un burro de grande. Si yo choco contra él, porque se viene muy despacio por esa calle, a 20, 25 como mucho, 30 como mucho. Si yo tropiezo a ese jabalí, lo único, si le mato, me tengo que marchar porque si no me cargo con el mochuelo. O sea, los seguros no quieren saber nada. Y te tienes que largar si puedes y que se quede allí. Y tú, el daño que tú tienes en el vehículo te lo tienes que pagar tú porque las compañías no quieren saber nada. Eso por un lado. Por otro lado, se lleva muchos años tarde, yo que a todos lo sabemos, no lo voy a repetir. El día que ocurra una desgracia grave, una muerte que puede existir, porque la señora acaba de decir que no son malos, las personas tampoco, y lo hacemos. Bueno, bien, yo soy muy nocturno y hay días que estoy hasta las 12 y la 1 dando vueltas por Montbau, porque yo hago la televisión, la veo, y veo todo lo que hay, sé todo lo que hay. Sé las papeleras que se dan la vuelta y las que no se dan la vuelta. Y puedo ir con una persona y decírselo. Esta papelera se da la vuelta, hay muchas que se giran, otras no, porque las arreglaron. Entonces, el día que ocurra una desgracia grave, ¿quién es el responsable? Nadie. Nadie va a ser responsable. De autoridades, nadie.
porque está ocurriendo en muchas cosas. Le ha matado, pues le ha matado, se le entierra y punto, y ya está. Ya rey muerto, rey puesto. No, hay que evitarlo antes estas cosas, como sea. Porque hay formas de evitarlo. Lo que pasa es que no se quiere, porque hay muchas organizaciones, que yo soy el primero que defiendo a los animales, el primero, pero llega un momento que se dice una cosa. Bueno, aquí en Mombao lo que tenemos que hacer es que o los anglas o nosotros. Nos vamos nosotros, que nos hagan una parada en otro lado y de la ronda para arriba lo hagamos para ellos. No hay otra solución. O nos enfrentamos a ellos o nos vamos. No hay otra solución, porque ocurrirá, ¿eh? Que quede bien dicho de los que estamos aquí. Tarde o temprano ocurrirá. Vale. Gracias. Esta señora era la última que quería intervenir sobre el tema de los senglas, ¿eh? Sobre el tema de los jabalíes. Y ya a partir de ella empezaríamos el turno de palabras de todos los otros temas. ¿De acuerdo? Venga. Ara segurament moltes veïnes em pagaran per el que vaig a dir. Però, a veure, en qüestió de les tanques dels jardins, n'hi ha jardins que no estan protegits, però n'hi ha molts que sí. Jo estic cansadíssima de que mamàs que estan jugant amb els crios a dintre no tanquen. A la nit, quan passo jo amb la meva gossa perquè no es coli dintre, jo tanco les portes. Cuidado, és que vull dir que hem de ser tots. Això estic cansadíssima de dir-ho a les mamàs. Escolteu, les tanques estan... O sigui, perquè les tanqueu. Si ho deixeu obert, entraran gossos, entraran jabalís. Eh? Però li dic de veritat, cansada de que estan xerrant, ja li dic que alguna veïna m'estubarà, però ho dic així, que hem de ser nosaltres conscients de que si tenim una tanca amb una valla, amb uns jardinets, respectin i ho tanquin. Bueno, una altra cosa, els més principals tenen tanca. Bueno, si has molestat algú, ho sento, però sóc jo la primera que els hi dic, tanqueu per favor, que per això estan les tanques, i això no m'ho podeu negar, perquè si sou conscients, sí, vosaltres també ho heu vist. Continuï. A veure, això em tirarem una mica enrere a la història. El problema l'hem creat nosaltres, com sempre, els homes. Quan hem vingut aquí a viure, més salvatge i més bosc que hi havia, no l'hi ha ara. Ara la Serra de Collserola s'ha anat poblant. No baixaven els porcs senglars, hi havia cotos de caça, però claro, les torres i tot això han anat eliminant tot això. Després va llegar un altre criteri per les Olimpiades. Me'n recordo, m'agradaria haver trobat ara el retall del diari, que volien repoblar la Serra de Collserola de porcs senglars perquè era l'animal típic de la Serra de Collserola. Llavors, hem anat creant nosaltres això. El porc senglar autèntic només fa una o dues cries. Jo no sé en quina barreja hem fet que ara criem a Doixo. No? No sé si va ser per... No sé quin sistema han tingut de barrejar-se, potser, amb porques domèstiques, o el que sigui, però que quedi constància de que tot el que fem és bastant dur, que tinguem que matar els animals d'aquesta manera. A altres països els hi posen menjadors a dalt i ho controlen amb valles o amb el que sigui. I aquí també esterilitzem els gats, perquè no esterilitzem les porques. Sembla que sigui un disbarat, però jo crec que també humanament som nosaltres els que provoquem el problema. Per tant, també tenim que buscar solucions no tan cruels, perquè ho hem creat nosaltres. Vale. Doncs moltes gràcies. Eduard comenta algunes coses al respecte i llavors ja comencem el torn obert. No, dos detalls només. A veure, és evident que aquest és un problema molt complex, que no és fàcil d'abordar-ho i que els resultats es veuen a mig termini, no de manera immediata. Jo no sé si no m'he explicat bé abans, però el que no estem fent és anàlisis, estudis científics, etcètera, etcètera. No, o sigui, l'Ajuntament ha començat a provar un sistema de cacera en zona urbana que ha donat resultats i s'implantarà a partir de l'any que ve amb més força. A zona urbana, per normativa, està prohibit fer batudes, no es poden fer caceres. El sistema que tenim de captura són aquestes trampes i són les que ja estan testades, han donat resultat. No us explicaré molts detalls,
detalls com, per exemple, en una d'aquestes sessions que vam anar-hi, perquè amb el conseller tècnic vam anar-ho a veure com funcionaven, ens vam trobar, o sigui, això, la prova pilota ha provocat detectar, per exemple, un veí d'aquell entorn que es dedicava a alimentar de manera massiva els porcs senglars. Se l'ha trobat alimentant a 50 animals porcs senglars, diguem-ne. I vam tenir que posar protecció de guàrdia urbana en aquesta trampa perquè aquest veí venia violentament a evitar que es practiqués la prova pilot que estaven fent. Us ho dic, no he volgut ara extendre'm a fer un monogràfic sobre la qüestió, però no és fàcil i ens hi trobem de tot. El que aquí veiem molt clar, hi ha alguns veïns que no ho veuen tan clar i això no ajuda gens, no? Però estem treballant i s'estan fent accions i continuarem fent-les amb més energia. No? Sobre el tema de les papereres antibolcatge, sí que és cert que amb els serveis de neteja vam posar de manera més immediata les papereres que estaven a carrer, diguem-ne, i ara en pocs dies acabarem d'ultimar que ens faltaven exactament a Montbau 31 papereres que estan ubicades a espais verds. I aquests a través del districte, les nostres brigades, intervindrem, això he oblidat dir-ho, intervindrem els propers dies per acabar-ho d'ultimar. I bé, bàsicament hem fet també un tancament a l'escola Balú a efectes de també preservar la zona on deixen, diguem-ne, el que és la brossa i faltava una clau, diguem-ne, per lo que és l'accés, però aquest també és una petita intervenció, una petita acció que hem acabat de fer. Però bé, eren aquests detalls, perquè no es quedessin dins de l'espai escolar. És que hem... Que es disculpa. Vale, sí. Ha quedat claríssim tant quedat el que deia ella, que falten alguns parcs per ballar, com el que deia vostè, que els que estan ballats s'han de tancar. Això ha quedat claríssim, les dues coses. Mm-hmm. Gràcies. Doncs amb això acabaríem l'últim punt de tots els de l'ordre del dia i llavors comencem les paraules. Com és tan tard, potser doncs, moltes han marxat. No són paraules amb alçada, són les paraules que han entrat per escrit i les anirem cridant per ordre. Fem la resta. I després fem la resta. Si hi ha alguna cosa... Toni, tu... Vull intervenir com a associació, però ho fem després d'aquestes. Vale. Doncs vinga, la primera persona és el Valentí Joaquín. Que ha marxat. La Paquita Sancedo també ha marxat. Pel proper dia intentem fer-ho més breu, la resta, no? I així arribarem, perquè és una llàstima que gent que vol intervenir doncs es quedi sense parlar perquè ja són quasi les 10 de la nit. Germán Aroca, doncs, també ha marxat. Natàlia Antúnez, molt bé. Sí, ara li arriba el micro. De què parlem? Per tenir 90 anys s'aixeca i s'asseu d'una manera envejable. Deixi'm que li digui. Les escales, nena, de pujar i baixar. Aquí, al micro. Mira, el que passa a nosaltres, a Montbau, jo visco aquí mateix, aquesta escala primera. Totes les tendes estan avall. O sea que només que comprem 3 o 4 quilos, ja a l'edat meva, que me tendrán que portar a mí, tinc que portar i pujar. Tu que eres joveneta, si fa la prova veuràs. I si és la carrer poesia, pues que venim de comprar de per allà, pues és el mateix. Lo que l'escala nena jo creia que jo la veuria, però me sembla que tu què dius? Tu què dius? Mira'm a mi con 90 anys. Mira'm els ulls com diu una, mira els ulls. Tu què em dius, que sí o que no? No ho tinc clar. Ah, amiga. Vinga. I que tu què vols, que me mori jo d'un susto? No. Pues mira, el que deia aquell senyor tenia raó. El del barri és molt bo, però a les escales nosaltres diària, cada dia tenim que baixar a comprar. I les escales es farien molta falta, fa molta falta el bus. Però el que són les escales, a veure si ho feu totes, expliqueu que hi ha senyores que no poden quasi caminar i que tenen que comprar i que tenen que pujar, que fa falta de veritat. I el que jo mai pensava
que amb 35 anys... Silenci, sisplau, deixeu intervenir. Que vaig vindre 35 anys i dic, oh, nena, no te preocupis, que aquí n'hi haurà escales. 90, encara no les he vista. O bé, a veure si tineu... 55, sí. Però i lo que què? Però mira, ningú és capaç de dir-me que les veuré, perquè no sabeu quan les podré posar, no? Almenys diu la veritat. Mira, ara calla i diu... No, ara respondrem. Moltes gràcies. La Carme Balasc. Moment, vale. Ja ha marxat. La Rosa Picó. També ha marxat. Parlava d'arreglar unes escales i de fet, bueno, a tots els que han marxat i que ens hagin deixat una manera de contactar-los, els respondrem per escrit. Pres Martí? Bueno, suposo que veureu les fotos. Jo el que vull és reivindicar un forat, i això és prioritari, i recordar-los que fa tres consells de barri, bueno, van ser dos perquè un va fallar, que no em trobava bé, que jo ja els hi vaig recalcar que un forat que va quedar per un arbre que van tallar, doncs que per favor, que sobre que no hi havia vorera aquella banda d'Harmonia 19, i es van prendre el número que els hi vaig dir, 19, entre el 19 i el 21, avui ho he especificat més bé. Vostès mirin ben bé aquesta foto i diguin si això no és prioritari i que porta 4 anys aquell forat. No m'estranya que la gent s'enfadi, eh? Perquè, a veure, allà si caiem, a sobre de caure dintre malament, ens espera el taco primer d'un arbre que no s'ha acabat de tallar, que ha quedat així mig aixecat, i si no trenques un turmell et trencaràs el fèmur. Jo crec que això és responsabilitat de l'Ajuntament, si passa alguna cosa serà responsabilitat d'ells. Vostès creuen que això no és prioritari de tirar-li un sac de ciment? Ja, si s'hi fixen, vostès fixin bé amb el forat que els he dit, la vorera trencada que també hi ha, que és la vorera més estreta, perquè dona harmonia a baix del terreny i després ja tenim la zona verda. Per tant, la part del 25 que és més ampla, però aquella és dificultosa. Si a sobre, ja no li dic que tota la voresa està feta una pena, però per almenys tapar el forat. Ja li dic, el dia de demà si caiem i tenim un accident, serà responsabilitat de l'Ajuntament, ho sento molt. I espero que tinguin en compte perquè estem farts de saltar per allà i que si no puc passar jo i tal i qual. Res més. Moltes gràcies. La Núria Llinàs ha marxat. Era un tema d'un canvi de paviment. Intentarem contactar-la. José María Martínez ha marxat també. També ha marxat. Fernando Marzà també ha marxat. Ha estat el nostre pregoner a les festes majors aquest any. Ha marxat. Cristina Puigdomènec? Vinga. Aviam, jo tenia dues coses, una ja l'hem estat parlant, que és la recuperació de la parada que va en direcció al Besòs, que quedava a sobre del pont, que espero que tingueu a bé posar-la, pel que us han comentat les nostres veïnes, perquè no és el mateix que una persona mínimament jove vagi des de l'Olímpics o des de la parada del metro fins a casa seva, que la gent que ve carregada del metro i a més és gent d'edat, faci tot aquest mateix recorregut i a sobrecarregats. Per tant, jo crec que s'hauria de considerar bastant i sí que és prioritari, no crec que costi tant, és simplement posar el mateix que hi havia i posar aquesta parada. Segon punt, que després de dos o tres consells de barri l'he tornat a preguntar, sí, aquest no és prioritari, el dic perquè és un vici, però bàsicament m'interessaria que algun dia ens contestéssiu si algun dia es podria parlar de fer un bicibox
o de fer un bicing elèctric, tenint en compte que som barri de muntanya i que ja que no ens arriba el bus, de moment, doncs mira, els que podem anar amb bici, podríem anar amb bici elèctrica. I després, això no ho he posat, però sí que m'agradaria fer-vos un oferiment. Bueno, primer de tot, voldria disculpar-me, perquè la veritat és que he arribat a un punt d'estar farta que m'ha obligat a saltar una mica. Em demanaria disculpes a tothom, perquè no és el meu estil, però realment estava bastant enfadada i segueixo bastant enfadada. M'agradaria fer-vos una proposta. Tenint en compte que aquest barri sempre ha sigut molt proactiu des dels seus inicis, segueix sent-ho, i que a més hi ha molta gent que li agradaria treballar, si vosaltres no arribeu, per què no ens ho deixeu fer nosaltres? Per exemple, hem de pintar la zona 30. Hosti, 2 anys, 3 anys per pintar la zona 30? Deixeu-nos un pot de pintura, ja ho farem nosaltres. Val? Hem de tapar un forat d'un escocell d'un arbre, com ha dit aquesta senyora, que fa 4 anys, si deixeu-nos un sac de ciment i ja ho farem nosaltres. Si és que no ens importa, el que ens crema i el que ens enfonsa és quedar cada dimecres per estar parlant dels mateixos temes. Què hi ha del no sé què? Ai, no sabem. Què hi ha del no sé quantos? El següent dimecres del mateix, el següent dimecres del mateix, i passa un mes, i passen dos, i passa mig any, i torna a arribar un altre consell de barri, i estem exactament igual. Si no, vosaltres no podeu, les coses prioritàries que puguem fer nosaltres, deixeu-nos-les, per almenys ens sentirem útils. És que se'ns queda la cara de la trista figura, perquè estem a la taula cada dia mirant-nos com dient: ah, mira, l'únic que servim és per muntar festes, perquè això, mira, per almenys, mira, el barri es diverteix. Però tot l'altre, deixeu-nos a nosaltres. Podem organitzar batudes, podem fer cosetes, anar fent, però per almenys tindrem el barri en ordre. Batudes no. Batudes no, no. No, batudes no, batudes no, vull dir, es pot muntar doncs algun safari fotogràfic amb els, no sé, donar-li un valor afegit als senglars, ja que no els podem, bueno, allò que diuen, no, de si no puedes con tu enemigo, únete a él, pues a lo mejor podem treure algun tipus de rèdit. No, espereu una mica, no anem per aquí, espereu una mica amb els senglars. No? Bueno, és igual, a mi per on anem és igual, el que m'agradaria és que alguna cosa es pogués solventar i la proposta queda sobre de la taula. Si vosaltres hi ha coses que no podeu fer, sisplau, doneu-nos un dallons de ciment, ens doneu un pot de pintura i ho fem nosaltres, però per almenys ho tindrem arreglat el dia següent. Gràcies. El senyor Josep Maria Dueñas. No, jo era un tema que ja vaig comentar en el Consell de Barri anterior, que com que aquí sempre s'està parlant de, està molt bé, no? D'obres, i jo us vaig treure el tema de la pobresa, de la gent pobra que podia haver en el barri, de la pobresa energètica, que d'això mai es parla, i volia saber, ho vaig comentar i em veu dir que aquest any augmentava una miqueta el pressupost dedicat a aquest àmbit, no? Però a mi m'agradaria tenir, si a nivell de barri es podia tenir informació, que segur que la teniu vosaltres, de la gent que està realment xunga en aquest barri. Perquè aquí hi ha molta gent gran, molta gent que està molt malament i possiblement la gent gran o millor no manifesta. Vale? A mi m'agradaria veure, saber, tenir informació, vale? A nivell, jo particularment com a associació de veïns. I què esteu fent realment, si aneu a fer alguna cosa per treballar aquestes situacions, no? Perquè aquí moltes, sí, moltes rampes, moltes obres i tot això, però realment la gent que està malament es fa alguna cosa? Vale? Només això. Perquè jo vaig comentar l'altre consell, almenys dades, no? De dir quanta gent està malament, no? Tenim dades d'això o no? Teniu dades vosaltres d'això? Vale, moltes gràcies. Doncs mira, portarem proposta concreta sobre això. El senyor Anastasi González ha marxat. La Maria Luisa Oñate. Un momentet, que arribi al micro. Que sorpresa. Era la qüestió de la font de Can Barret. Moment, si li porten el micro i no se'l posa a la boca no serveix de res. La font de Can Barret. És una font que cada vegada reixa menys i suposo que està obturada o qualsevol cosa. Una font que els veïns
hi van molt i l'aigua és molt bona. En fi, és una cosa del barri natural i que valdria la pena que estigués un bon manteniment. I es va deteriorant de mica en mica. Una altra cosa és que si es planteja els horts urbans. Ja sé que dieu que primer ha d'haver la gent i després els horts. Jo crec que no. Yo creo que si realmente se planteara de verdad, venga, los hacemos, se vaya como sea y tal, habría gente, yo misma al principio, que iríamos allí y la gente se iría animando y vendrían. Seguro que montaríamos un equipo para iniciarlo y para animar al resto. Y luego, insisto en lo de los bordillos. Los técnicos sabréis mucho, pero pasearos por los talleres mecánicos y veréis cómo ha aumentado la cuestión de cambio de neumáticos desde que esos bordillos de alta tecnología se han impuesto en Barcelona. De verdad, ¿eh? Hablar con los de la grúa y con los talleres. Moltes gràcies. Antònia Freire. No, i ha marxat. I la darrera, és la darrera paraula, Pepa Rosina. Ah, disculpe, no. Se parecía Rosina. Bueno, yo quería preguntar, en la calle Armonía del 1 al 5... Este verano se recogieron firmas. ¿Se han enterado ustedes? Sí. Sí, vale. Ya ha salido mucho el tema de la calle Armonía del 1 al 5 y yo ahora lo único que me gusta que me aclaren o que me quede claro es si habrá acceso para una ambulancia, que allí hay tropecientos tipos de pavimento, hay escaleras de un tamaño, de otro, un pavimento para cabras, otro para los senglar, que parecen bisontes. Entonces, si va a ser una rampa de arriba abajo donde puedan entrar las ambulancias para los enfermos que los tienen que llevar hasta arriba o hasta abajo, y para también para los bomberos, que también yo quiera que no lo haya, pero puede haber fuego y allí muy lejos. Bueno, esto ya lo han tocado. Por otra parte, el lunes salí a la calle y estaban poniendo unos bancos que parecía que lo habían tirado al puleo y habían caído allí. Un sitio inadecuado total, en una curva que yo creo que pueden pasar los coches y pueden atropellar a los que se sienten allí. Bueno, va en línea con lo que ese señor dijo. Que lo que se haga en el barrio, que por favor, que sean los vecinos, porque es que parece que instalan las luces, los bancos, todo lo que ponen, parece que lo ponen los enemigos, porque todo va totalmente sin muy mal. Luego, lo que quiero también preguntar es, a ver, no veo. Acérquese el micro. Sí. Ahora. Bueno, pues yo ya, ya está todo. Vale. Los bancos y todo lo que ponen que sea en consonancia y que la gente diga, que no nos pongan los bancos de cara, de espalda al sol, como... Ah, y otra cosa que quería preguntar, los bancos que hay delante del instituto, que son del año 50, de cuando hizo el barrio aquel sindicato que teníamos en España, pues todavía están allí. Y vienen y ponen aquellos bancos y justo detrás, en la puerta de la farmacia, hay dos. Nadie se sienta allí, ni nadie se sienta en los que pusieron. Yo no sé si ustedes dirigen a quien pone las cosas o son ellos libre albedrío. ¿Vale? Vale, muchas gracias. Gracias. Achaqueu la mà a la resta que tingueu paraules, que hi havia algunes... aquests dos veïns, i tanques tu, Toni, et sembla? Tres. Quatre. Vale, quatre veïns i
aquella noia. 5, molt bé. 5 veïns i tanca el Toni. Vinga, comencem per aquest senyor d'aquí davant. Aviam, és una qüestió de, que s'afecta al carrer Harmonia 31-33 dels Jardins, d'Harmonia 31-33. Jo en data 28 del 9 vaig fer un escrit a l'Ajuntament sol·licitant pues, senyal de prohibit aparcar motos en els Jardins carrer Harmonia 31-33, donat que existeix zona senyalitzada per a aquells vehicles a motor. Adjuntem arxius, després, si acaso, us entregaré. Això ve a compte perquè hi ha un espai senyalitzat per aparcar les motos, però aquell sempre està buit no, i ocupa places d'aparcament de cotxes, que podrien ser per cotxes, ja que no aparquen allà les motos. Aleshores, com que això, a més, està en una zona prohibida, que està dintre dels jardins, pues, ho vaig fer-ho perquè, a part d'això, que està en una zona prohibida, també resulta que jo veig cada tarda, quan surten els nens de l'escola Baló, passen entremig de les motos i aquestes motos està comprovat que només que les toquis una mica cauen. Un dia li caurà amb un nen. Aleshores, jo veient que no em contestàveu, pues, us vaig tornar a escriure i em veu contestar el següent. Diu, us informem que hem tramès la incidència a l'equip d'assistència tècnica operativa en matèria de circulació perquè faci una valoració del possible o viabilitat de la seva proposta. Aleshores, jo dic, tot això per posar una senyal de tràfic que posi prohibit aparcar motos, s'ha de fer tot aquest seguiment que li passo a l'assistència tècnica. Tant val posar una placa de mot prohibit aparcar motos? Ja dic, ja no perquè molestin o deixin de molestar, més que res és també perquè un nen d'aquests del col·le un dia li caurà una moto a sobre. I, a més, la particularitat que la plaça hi ha una plaça senyalitzada per l'aparcament de motos a 10 metres. Per tant, trobo que, vamos, no crec que costi tant posar una placa, no? No és tant com això de cobrir la ronda. Gràcies. Moltes gràcies. Aquí al costat hi havia una altra senyora, per aquí. Podem quedar? Perfecte, moltes gràcies. Hola, yo solamente os quería decir, daros las gracias, porque, bueno, no sé si lo habéis hecho porque lo dijera yo o no, pero bueno, habéis arreglado la baldosa de la calle Armonía entre el 33 y 35, una baldosa que había en un árbol, que bueno, si vas caminando te chocas con el árbol, ya no pasas por ahí, pero si sales del coche te puedes caer porque directamente estaba de pie casi, eso lo habéis arreglado. Pero ya en vistas de que habéis comentado que la parte de arriba de esos números, yo creo que ni en el 2020 va a estar solucionado el tema, pues las escaleras que suben, que también os lo comenté y ahí sí que no se ha hecho nada, las escaleras que suben desde donde para el autobús, tanto las que suben hacia el 33 como hacia el 35, hay baldosas que están levantadas y te puedes tropezar subiendo las escaleras muy fácilmente. Simplemente recordaros si lo podríais arreglar, aunque fuera provisionalmente. Sí, sí, todo lo que sube del autobús hasta el final de las torres, que también suben los críos ahí al colegio, y es que eso está ahí trozos fatales. Venga, gracias. Venga, gracias a usted. Había por allí más palabras. Ah, sí, en este... Es que, si achaqueu la mouse, us veurem millor. Al costat de la columna. Aquella noia. Hola, bona nit. Jo senzillament volia sumar-me a el que us comentava la senyora Carmen, que ha hagut de marxar, amb el tema de les rates. Quan es va fer la segona fase, la principal obra que es va plantejar va ser aixecar tot el terra per arreglar el tema del clavegueram, perquè el problema greu que hi havia era les rates. Veiem que la segona fase s'ha acabat i torna a haver-hi el mateix tema. Bueno, una ciutadana més del barri que suma en aquest problema perquè el tingueu molt present. No sé si us heu trobat amb aquest tema en altres barris i com l'abarqueu, perquè si en Verí no funciona, si canviant tot el clavegueram, que se suposa que està ben fet, no funciona, en altres zones de Barcelona o de Catalunya que us heu trobat,
com ho tracteu, això? Si m'ho podeu explicar. Gràcies. Perfecte. Gràcies. Merci. I allà hi havia dues paraules més. Hola, mira, yo soy una de las que están llevando el bar del local social y me gustaría saber cuándo estará una rampa para minusválidos. Tengo un hijo minusválido. Si mi hijo tiene que subir por esas rampas con sus muletas y resbala porque hay tierra, porque hay de todo, me gustaría saber cuándo vais a hacer una rampa. Una rampa que puede ir desde la calle Rey Soler ahí hasta este ciprés, que no tiene más de 50 centímetros de altura. Solo quería saber eso. Gracias. Y al lado, creo que era ahí, este señor. Sí, vale. Mira, os quería preguntar del Consejo de Barrio del mes de junio, el acta no está colgada en la página web del ayuntamiento. Está el vídeo, pero no está el acta. Entonces, claro, si yo, por ejemplo, tengo una disminución auditiva, pues voy a tener ciertos problemas con el vídeo. O sea, que os rogaría que, por favor, pusierais por escrito las actas, tal como se venía haciendo. También os pediría que cuando hacéis nuevos consejos del barrio, cierta documentación que ponéis en PowerPoint, como ha sido lo de la fase 3, también la colgáis en web, para que la gente, el que pueda acceder, estaría muy bien tenerla físicamente, porque es un barrio que hay mucha gente mayor, es evidente, pero si no se puede hacer, porque cuesta un dinero, porque por lo que sea, no, por lo menos en web, que se cuelgue cierta documentación, para que la gente se la pueda mirar. Y no estar aquí viendo no sé qué con el puntero, que está muy bien, pero que si la tuviéramos antes también nos ayudaría. Y como supongo que ya está hecha previamente, pues no creo que esto sea un gran problema. Esto eran unas aportaciones que os quería hacer. También me he dado cuenta, a través precisamente de las actas y de algunas cosas que han estado comentando varios vecinos, que hay diversos temas que salen constantemente y parece ser que están en punto muerto o que parece ser que no avanzan. También os propondría que de alguna manera comuniquéis el listado de actuaciones que se tienen que hacer en el barrio y en qué punto o en qué grado de ejecución están. Y así ya nos venimos todos con el listado, ya vemos lo que, si está en el mismo punto que el año pasado, o hace 6 meses, o el anterior, o el anterior, o el anterior. Porque parece ser que es reiterativo que no nos movemos. Y si nos movemos, ¿en qué punto estamos? Ya digo, se han hablado de determinadas cosas que anteriormente ya se habían hablado. Y por último, os quería hacer una pregunta respecto al principio del Consejo respecto a al acceso de la calle Cerámica, que habéis hecho un comentario de que se había hecho una valoración pero no se podía pavimentar hacia la escuela Balú porque era un tema de que era del área metropolitana, si lo he entendido bien, que como que no era una responsabilidad del ayuntamiento. Pero es que los accesos a la calle Cerámica no es el pasillo o el pasaje que hay desde la zona de aparcamientos a la escuela Balú. Esos no son los accesos a la calle Cerámica. El Tony ha comentado lo de las escaleras, que hace 50 años que está el barrio, pues 50 años que están aquellas escaleras, y luego los accesos a la calle Cerámica son otros. Eso es un pasaje que va a la escuela Balú, pero no son los accesos a la calle Cerámica. Gracias. Vale, muchas gracias. Tony. Sí, yo, anticipando la posible respuesta que le deis al compañero vecino, la realidad es que me he enterado hace poquito
que se está trabajando en la actualización de las normas de participación ciudadana. La realidad es que a esta asociación no nos ha llegado información y me consta que en la comisión impulsora hay representantes vecinales de todos los distritos. Del nuestro tengo la sensación de que no hay ninguno. Y también me consta que ahora se va a empezar una segunda fase en la cual se va a recoger a nivel de distrito y tiene tan mala pinta como el proceso que hicieron en el anterior equipo de gobierno a través del comisionado Agustí Martí, que en 6 días se liquidaron los 10 distritos. A mí, si existe alguna comisión impulsora de lo que sea relacionado con participación, me gustaría estar presente. Y creo que nuestra regidora lo sabe, porque hace poco era vicepresidenta de la Federación de Asociaciones de Vecinos y sabe que yo estaba metido en la participación ciudadana. El otro tema que quería comentar era dirigido a los pocos oyentes que nos quedan, especialmente a los representantes de los partidos políticos, que agradezco que aguanten el tirón aquí hasta el final, Julia, Raúl, Gonzalo, Manolo y Nuria. Se está trabajando en el plan de Barris. Y con eso quiero englobar todo lo que se ha hablado durante todo el Consejo de Barri. El plan de Barris prevé una intervención importante en Besós y se habla de un plan de Barris para los barrios de montaña. Y a mí me gustaría trasladarle a nuestra regidora que los barrios de montaña de Horta y Nardó pues tienen necesidades. Y la realidad es que en el plan de Barris para los barrios de montaña y para Horta y Nardó se han introducido 2 barrios. Tachonera y San Genís. Y respecto a eso, pues me parece lamentable, porque nosotros somos muy buenos vecinos de San Genís y Tachonera, pero la realidad es que los datos que tenemos, los que da el ayuntamiento, de las estadísticas municipales, dicen que si el barrio más pobre es el número 1 y el más rico es el 73, de los 73 barrios de la ciudad, el barrio de Montbau ha ido perdiendo renta de manera sistemática desde hace ya bastantes años. En el año 2008 estábamos en el puesto 40, en el 2010 en el 39, en el 2012 en el 32, 2013 en el 26 y 2014 en el 25 de los 73 barrios. San Genís está en el puesto 39 y está entre los 2 barrios considerados dentro del plan de barrios. Entonces, a mí me gustaría, 37, no 39. A mí me gustaría que todos los partidos políticos se quedaran con esa reflexión, porque insisto, los agravios comparativos son malos, pero la realidad es que, como hemos mencionado en todo el Consell de Barri, Teixonera y San Genís tienen centro cívico y Montbau no tiene. Parque Vallebrón tiene casal de Barri y Montbau no tiene. San Genís le están construyendo un casal de avis. Parque Vallebrón tiene casal de avis. Tienen supers, tienen mercados, tienen servicios de todo tipo. A San Genís llegan 3 autobuses. A San Genís se le está construyendo un campo de fútbol que hace un momento veía por ahí el presidente de la Unión Deportiva Montbau y me decía, hace 40 años que pedimos un campo de fútbol para Montbau. La realidad es que los barrios de nuestro entorno todos tienen bus de barri. La realidad es que nos falta de todo. No tenemos de nada. No tenemos de nada. Y que ahora que se está empezando a trabajar el plan de barris para los barrios de montaña dentro de Horta y Nardó, la verdad es que es lamentable que no se considere Montbau, que no se introduzca Montbau dentro de ese plan de barris. Y más cuando hay barrios que están muy por encima de nosotros de renta, por debajo de nosotros en envejecimiento de la gente. No tenemos ni proyecto radars, ni proyecto impulsa, ni ningún proyecto para potenciar los servicios para la gente. No tenemos potenciación del comercio de proximidad. No tenemos de nada. Y la realidad es que ahora toca pan de barris y dentro del pan de barris Montbau no está incluido entre los barrios prioritarios para la intervención. ¿A qué esperamos? Entonces, la realidad es que, yo insisto, o sea, yo he escuchado hoy a los miembros de la Junta, a Narcís, a Cristina y tal y cual, y la realidad es que estamos en ese punto de equilibrio dificilísimo, que es decir, oye, me voy a mi casa a ver la tele o a jugar con mis chavales y paso de la asociación de vecinos y se ha acabado. Y si queréis otro interlocutor más sencillo, lo encontraréis seguro. ¿Vale? O si no, quemamos las naves y salimos a la calle a manifestarnos. Pero la realidad es que es cierto que en todos los temas, en la Plaza Sorolla, que en el 2014 estaba resuelto, que hace 4 meses o 6 meses Eduardo nos decía que ya estaba resuelto, ahora vuelve a estar encallado. La zona 30 que decía Cristina de pintarlo nosotros a mano.
Sí, la Plaza Sorolla. Plaza Sorolla que está vallada desde hace 3 años, que en el 2014, con el anterior equipo de gobierno, había un acuerdo teórico que parecía resuelto, que hace unos meses con Eduard parecía también resuelto, y ahora vuelve a estar que hay unos vecinos que no. La zona 30 que decíamos, que está sin pintar. El principal acceso de salida del barrio, los Jardines Muñoz Seca, que se inunda desde hace años. Se inunda desde hace años. Eso es lo que dice Cristina. Es que, joder, no sé, darnos 2 cubos de cemento y los tiraremos nosotros, no sé. Pero hay que darle solución. No podemos estar en todo. Es que, lo que os decía antes, antes os habría puesto la presentación del PowerPoint que hicimos de 187 diapositivas en el Cursé de Barri de noviembre de 2015. Y todos estos temas, todos, unos sin otros, o sea, no hay ni uno nuevo. Todos estaban ahí ya. Todos. Y en ninguno de ellos podemos decir, mira, este ya está fuera, ya puedo borrarla, la diapositiva. Esa es la realidad. Entonces, hombre, el tema del plan de Barris, que es un tema que está arrancando ahora, yo espero palabras alentadoras de nuestra regidora, diciendo, a lo mejor conseguimos meteros ahí, aunque sea en cuña, de lado. Pero yo espero que nos tengáis en cuenta, porque es que no nos llega nada. No nos llega nada. Vale, doncs gràcies. Intentamos dar respuesta como súper rápido porque es tardísimo. Bueno, han salido cosas, bueno, temas de mantenimiento, como han salido. Hay un agujero que comentaba una señora que no puede ser, lo hemos trasladado lo habíamos trasladado a Parques y Jardines, lo estábamos mirando, pero como, mira, sigue sin... Sin resolverse, haremos una actuación inmediata desde el distrito y mira, pues aunque no se ponga el árbol, al menos lo podemos tapar nosotros mismos. Agradezco también el ofrecimiento a trabajo comunitario, pero intentemos. Sí. Sí, no, però esteu fent moltes coses pel barri, de fet. I sí, sí. No. Déu-n'hi-do, feu molta feina i nosaltres també en fem, però moltes vegades no es veu. Sí. Déu-n'hi-do. Vale, vale. Altres coses que sortien, el tema de la pobresa que demanava... Ah, vale, sí, de manteniment també hi havien temes d'una escala que deia una veïna, ho apuntem, perquè no, aquest no ho teníem situat. La baldosa quedó, pues l'escalera, vamos a ver si se puede hacer algo. Y los bordillos problemáticos, esto... o sea, Raúl lo explicaba, son los mismos que toda Barcelona, pero a lo mejor hay alguno en algún sitio que está mal puesto, que tiene alguna configuración especial y por eso es más peligroso. Lo miramos, contactamos con usted a ver si hay en algún sitio específico y ese tiene algo y se puede sustituir. Se comentaba el tema de las motos en la plaza, que hemos las fotos, o sea, es inaceptable el incivismo y la falta de respeto cuando además se están proveyendo espacios para poder aparcar. La señalización, le daremos curso al tema, pero aparte de la señalización es que la gente debería recordar que no está permitido aparcar en lugares que no sean la calzada, y con las motos hay muchísima indisciplina viaria. Entonces, aunque no haya esa señalización, lo que vamos a pedir es a Guardia Urbana que haga cumplir las normas, que la gente se las sabe, no es necesario tener una placa encima de la cabeza de cada uno, que intentaremos ponerla en esa plaza, pero el tema es bastante, vamos, es bastante claro, ¿no? Y ahí no se puede aparcar, porque además es peligroso con niños cerca, ¿no? Lo que usted comentaba, las motos se pueden desequilibrar. Entonces eso, la señalización, pues a ver si llega, pero mientras no llega, Guardia Urbana actuará. O sea, clarísimamente. Tenemos Guardia Urbana y mucha... No, hace años que no pasan. Pasan. Bueno...
Lo de la font de Can Barret, ho mirem, no sabem exactament... Perdoni, que intentem acabar-ho ràpid. Lo que comentava de la font de Can Barret, intentem mirar-ho també, de temes de manteniment, més o menys. Estaria, bueno, i el que comentava del mobiliari, o sigui, totes les intervencions noves que vayamos a fer en el tema de les placetes, evidentment, totes aquestes actuacions intentarem fer-les con els vecinos, hasta en els detalls. Sí, lo que també digo que és difícil contentar a todos, porque aunque en esta sala hemos quedado pocos, si vamos a una plaza y tenemos que colocar un banco, estoy segura de que habría más de una y más de dos interpretaciones de cómo hay que colocarlo. No, pero la historia es tener en cuenta... Sí. No, la he entendido perfectamente. La cosa es que en las actuaciones que hagamos, evidentemente, pues tendremos en cuenta la opinión de los vecinos para situar el mobiliario urbano. Otros temas. Ah, y lo de los huertos. Montet, sisplau. Lo de los huertos urbanos. Estaría bien montar algún grupo, ¿no? Que estuviera dispuesto a trabajar esto. Pero es un tema que podemos mirar durante este mandato perfectamente. El tema de la pobreza. Yo creo que lo mejor, que además, o sea, has preguntado por este tema varias veces, contactaremos contigo y yo creo que lo mejor sería proponer un monográfico sobre el tema. No será un monográfico para usted solo, no. El monográfico quiere decir que plantearemos una sesión informativa donde esté servicios sociales, que son los que actúan en el barrio, los que están trabajando, y entonces puedan ofrecer su visión de proximidad de qué es lo que se está haciendo, qué tipo de políticas y además qué tipo de ayudas existen, porque muchas veces hay ayudas existentes que no llegan a todo el mundo porque la gente no las conoce, ¿no? Pues si desde la asociación nos podéis ayudar también a esa tarea de difusión, pues será muy útil y ellos os podrán explicar un poco los datos, ¿no? que tienen al respecto. Entonces yo creo que sería muy útil hacer esa sesión abierta al barrio, convocarla y que asista quien tenga interés al respecto, y nos pondremos en contacto con usted para poder organizarla. Sobre el tema del bicing, yo creo que lo hemos dicho otras veces, pero durante este mandato, cuando se acabe el contrato actual y pongamos en marcha el siguiente, y eso va a pasar durante este mandato, el bicing llegará a los barrios que ahora no llega, porque lo haremos llegar con bicicletas eléctricas. Esa es la idea. Pero yo lo que hemos dicho siempre, eso no lo podemos hacer antes de que finalice el contrato actual. El contrato actual ya tiene el máximo, digamos, de bicicletas desplegadas en la ciudad y no admite esa contrata un incremento sustancial de bicicletas para llegar a los barrios que quedan, ni tampoco cambios grandes como sería introducir la bicicleta eléctrica más allá de una prueba piloto que estamos desempeñando. Y esto sería una cuestión más a gran escala. Entonces esto, cuando se termine la contrata del bicing actual, el bicing futuro, pues sí que llegará a los barrios de montaña y habrá presencia de bicing eléctrico. Lo del bicibox es un tema que en Barcelona no hemos contemplado hasta ahora, pero que podemos plantearnos. O sea, esto está más abierto. Existen varios puntos del área metropolitana. También he de decir que es un servicio que hasta ahora no lo hemos contemplado porque tiene en los sitios en los que está tiene un uso bastante bajo. Entonces, bueno, podríamos estudiar si en determinados sitios de Barcelona tendría un uso más elevado, ¿no? Si va a ser algo que sea útil. Pero así como digo, que el bicing eléctrico lo desarrollaremos este mandato, lo del bicibox nos lo podemos... Acaba l'any vinent, que passa és que s'ha de licitar, etcètera, i fins que estigui en funcionament ens anem al 2018.
Vale? O sigui, serà el, serà l'any, l'any 2018 quan començaria la, la nova, la nova contracta. Vale? Sí, sí, sí. Rotundamente, sí. O sea, no és una qüestió, no és una qüestió, no és una qüestió ràpida, deia, perquè ha d'acabar la, no, no, perquè fins que finalitzi aquesta contracta no es pot fer, però és la idea, o sigui, els barris on ara no arriba, doncs fer-ho a través de a través del del bicing elèctric. També hi havia un tema dels, sí, d'una banya del carrer Harmonia, que era vostè, sí. Els, els convocarem a la reunió de... Sí. No, sí, no, sí. Damos respuesta y luego sí. Si acaso, si acaso después, ahora ya... Ya, ya. No, pero un segundo. No, pero a ver, hemos... Vamos a dar respuesta. Ya nos han hecho unas cuantas preguntas, vamos a intentar responderlas. Si queda alguna cosa, hacemos un turno más o lo hablamos luego. Sí. No, pues eso, que a los vecinos del carrer Harmonia que entran en el tema de placetas los convocaremos también a la reunión de diciembre para trabajar este tema con ellos. El tema de las escaleras mecánicas, pues no está previsto una escalera mecánica, no están previstas las escaleras mecánicas en este mandato. No es una cuestión que podamos abordar, pero esperamos poder dar solución a los problemas de movilidad, al menos con el bus de barrio, que no será una solución al 100%, pero va a ayudar mucho a los problemas de movilidad, y ese sí que lo tendremos rápido. Intentaremos, ¿no? Pues a ver si para el siguiente mandato, y eso también vale para el tema que planteaba Toni, el plan de barris. Es una cuestión, bueno, muy importante que estamos desplegando por toda la ciudad, y yo, Toni, sinceramente, tienes razón, Montbau debería tener plan de barrios, pero el plan de barrios ahora mismo nos llega para un número determinado pequeño de barrios en Barcelona, unos 15 aproximadamente. Entonces, esos barrios se ha intentado, digamos, trabajar también con barrios que ya tenían trabajo adelantado. Como sabes, Sant Genís y Teixonera se quedaron fuera de la convocatoria de la Llei de Barris en su día, porque eso se quedó parado. Los mismos indicadores que tenían, lamentablemente, les han ido a peor, igual que aquí, porque la situación de pobreza, lamentablemente, ha aumentado para todos. Y sí que es cierto, ¿no? Pues que Sant Genís tiene alguna renta ligeramente superior a Montbau, pero ligeramente. También tiene otros indicadores urbanísticos, por ejemplo, que van pues fatal, absolutamente. No es algo de que, o sea, aquí no queremos hacer agravios, no es que uno se lo merezca más que el otro y el otro no tenga que estar, es que Montbau debería tener plan de barrios, pero empezamos este mandato por estos dos, porque tienen también unas características pues de elevada vulnerabilidad, y tenemos trabajo listo para poder empezar aquí. También hay una cosa: como los trabajos de plan de barris no van a ser exclusivamente urbanísticos, ¿no? El plan de barris no va a servir únicamente para poner escaleras mecánicas, que es algo que hay que hacer
en muchísimos barrios. También va a haber actuaciones económicas, sobre todo, ¿no? Es una de las cosas que nos sirvieron para aprender de la ley de Barris, que solo se invirtió en piedra, digamos. Y aquí lo que vamos a hacer, sobre todo, es invertir en fomento de la ocupación. Entonces pueden haber actuaciones económicas. Tony, espérate, te he escuchado. Pueden haber actuaciones económicas que tengan repercusión más allá de los dos barrios que van a entrar en este mandato. Y lo que sí que vamos a intentar seguro es que Montbau esté en el plan de Barris para el próximo, seguro, porque desde luego os hace falta. Y no sé si me deixat alguna cosa. Jo, algun tema molt petitet, el tema de la rampa del local social que també sortia i ja es va mirar i hi havia dificultats, en tot cas s'ha contestat al principi, en l'exposició de l'Eduard s'ha explicat el tema, si de cas ho tornem a mirar i mirem si hi ha alguna solució, però això s'ha... No, un segon, jo estic intentant donar resposta en base al que ha passat. Jo el que estic dient és que això s'ha mirat, s'ha estudiat i no s'ha vist la possibilitat de fer-ho a dia d'avui. Jo el que estic dient és, ho tornem a mirar per la banda on deia vostè, ara si de cas el sortiu podem mirar in situ, però ho tornem a revisar. Després, el tema de que no hi hagi acte del Consell de Barri és veritat. Nosaltres al final... Vam fer la prova de substituir, diguem, les actes de 15 fulls en paper per un vídeo. Sí que és cert que té una manca d'accessibilitat i per tant jo crec que això és una proposta que millora i de fet els resultats de quantes visites han tingut els vídeos són prou significatius i per tant jo crec que és una bona proposta que sí que una de les idees és seguir avançant i complementar-ho amb un resum d'acords o amb un resum de temes que no només hi hagi el vídeo. Al final si ho penjàvem en paper permet recollir, diguem, però sense tots els matisos que surten aquí, amb el vídeo tot això recull, però és veritat que la gent amb dificultats auditives no ho pot sentir, per tant podem mirar de fer una solució mixta o fer les dues coses, fer el vídeo i fer un resum d'acords. I després hi havia un tema de les normes de participació. Jo juraria que ja en vam parlar a la comissió de seguiment. S'està fent un procés a nivell de ciutat i ara es faran 10 debats sobre les normes als 10 districtes. A dia d'avui encara no s'ha fet la convocatòria, segurament la reunió aquí al districte d'Horta-Guinardó serà, em sembla que és, i ho dic de memòria, el 24 de novembre, però en tot cas es convocarà a totes les associacions del districte, a totes les persones que estan en comissions de seguiment de consells de barri, a tota la gent que per activa i per reiteració han mostrat interès i treballen per la millora de la participació ciutadana. I és un tema que havíem treballat, a més el Toni sempre ho insisteix, que les normes són antigues i estan desfasades i per tant es vol fer aquest debat per mirar d'adaptar la normativa de participació ciutadana a la realitat. Aleshores, això s'ha començat a fer a nivell de ciutat i es compta, diguem, amb aquests 10 debats a nivell de districte, que el nostre, em sembla, insisteixo que ho dic de memòria, que és el dia 24 i que esteu totes les associacions de veïns, tots els membres de comissions de seguiment convidats quan es faci la convocatòria, que serà en els propers dies. Moltes gràcies. Si hi ha alguna... Ai, sí, és veritat, lo de les rates. Tenim... Cert, ens ho hem deixat. L'Agència de Salut Pública està actuant, però la veritat no és un tema fàcil, però mirem aquesta zona concretament a veure si es pot fer alguna cosa més. El Toni volia... Depèn. Jo no ho sé, jo sé que són ells els responsables, o sigui, és l'espai responsable perquè és un tema de salut pública i per tant és l'Agència de Salut Pública de Barcelona qui actua. Podem buscar què és el que fan i donar-li resposta per escrit, d'acord? I en tot cas traslladar que en aquest espai doncs és necessari actuar.
I Toni. Un segundo. San Genís, el lugar 37, Montbau el 40. Año 2010, San Genís el 36, Montbau el 39. Año 2012, San Genís el 40, Montbau el 31. Año 2013, San Genís el 31, Montbau el 26. Año 2014, San Genís 35 y Montbau el 25. O sea, no estamos cerca de ellos, estamos muy lejos de ellos. Y me sabe mal compararme con San Genís porque somos buenos vecinos y buenos amigos. Pero es que la realidad es que el argumento sea, como en el anterior plan de Barris, estos barrios ya estaban contemplados, vamos a tirar por estos, que es el camino fácil, me parece vergonzante decirme algo así de respuesta, porque la realidad es que no pedimos pavimento. Pedimos de todo porque no tenemos de nada. Pedimos potenciar el comercio de proximidad. Pedimos recursos o instrumentos para la socialización, la resocialización de nuestros abuelos que se están muriendo de asco en su casa y de soledad. Y se aplica el radars en el Guinardó, se aplica la impulsa en no sé dónde, y en Montbau no llega nada. No pedimos pavimento, no te confundas, no pedimos pavimento, pedimos un plan de barrios que nos dé recursos para levantar el barrio que se está cayendo y se sigue cayendo y se sigue cayendo y no tiene punto final. Y la justificación de decir, como ya el plan de barrios anterior del 2003, que acabó en el 2010, por ahí, San Genís ya estaba contemplado, lo incorporamos. Yo no digo que saquéis a San Genís, ni mucho menos. Pero es que tiene que haber forma de meter a Montbau porque el recurso no puede ser exclusivamente eso. No, sí, para el próximo. Para el próximo plan de barrios, pues a ver, cruzamos los dedos y a ver si cuela. No pedimos pavimento. Pedimos un centro cívico, un casal de barri, un casal de gent gran, una ludoteca. Pedimos un campo de fútbol. Pedimos rampas y ascensores. Que en el Guinardó hay un montón de rampas y en el Carmelo también hay rampas y ascensores. Pedimos dignidad. Porque yo no trabajo de esto. ¿Comprendes? O sea, yo estoy aquí empleando mi tiempo voluntariado. Y me estáis convocando a una reunión el 23, no sé qué, a una reunión el 24, no sé qué, no sé cuántas reuniones en diciembre. Salgo a 4 reuniones por semana. ¿Y sirve de algo? ¿O qué? ¿O plegamos? Eso es lo que estoy pidiendo, dignidad. Toni, tenéis razón y Montbau debería estar en el plan de barrios, pero no hay recursos para todo. Así que lo que intentaremos es que Montbau esté en el próximo plan de barrios y que las actuaciones que no son urbanísticas puedan beneficiar también a Montbau. Pero no hay más recursos. O sea, a mí me encantaría que todos los barrios que lo necesitan de esta ciudad estuvieran en el plan de barrios. Porque, estáis vosotros y estáis muchos más. Y el criterio, Toni, Toni, te he escuchado. El criterio de renta no es el único, no es el único, y hay más cuestiones a abordar. Y todas, absolutamente todas las que has dicho para Montbau también valen para San Genís. Y no entremos en una competencia de barrios, porque a los de San Genís también, cuando nos piden una biblioteca, les decimos que tienen una en Montbau y que la pueden utilizar y que trabajaremos para que tengan un mejor acceso. Toni, hoy hemos estado explicando bastantes inversiones, algunas ya con fecha comprometida, que las hemos estado concretando con vosotros, y otras, ¿no? Pues como comentaba, tanto el bus de Barri, etcétera, o el bici cuando llegue, etcétera, cosas que se harán este mandato. Yo comprendo que lleváis muchos años esperando, pero este año, este mandato, vamos a empezar a hacer cosas, y las estáis viendo. Traemos proyectos que se van a materializar ya. Llegamos hasta donde podemos, Toni. Yo sé que no es suficiente, ni será suficiente en este mandato ni en el siguiente, porque hay muchas cosas por hacer en Montbau, muchas. Pero trabajamos para solucionar las que podemos ya y las que no podemos, como la del plan de Barris, que queden para el siguiente mandato. Bueno, doncs això, intentarem treballar per tenir un pla de barris a Montbau que s'ho mereix, evidentment, i ens veiem al proper Consell de Barri. Moltes gràcies als valents d'última hora, 11:45, ni més ni menys. Gràcies.